de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, del CTFC, que organitzem aquesta jornada conjuntament amb els bombers del Departament d'Interior. Dir-vos que ens hagués agradat molt fer aquesta jornada a camp, com estava previst, poder veure in situ els tractaments de cremes que s'han vingut realitzant en els últims anys, l'evolució de la vegetació després d'aquestes cremes, però malauradament no ha estat possible. I bé, esperem que pugueu seguir bé aquesta jornada online i que sigui del vostre interès. Aquí teniu el programa pel dia d'avui, per aquest matí. El primer ponent serà la Sierra Ranyaga, després el Pere Casals, després jo mateixa, i cap allà a les 11:30 farem un torn obert de preguntes que moderarà la Ruth Domènech, amb la idea de cap allà a les 12 aproximadament doncs, fer la cloenda de la jornada. També dir-vos que podeu anar fent preguntes a través del xat a mesura que anem fent les presentacions, les xerrades. Després de cada xerrada, intentarem, si hi ha temps, donar lloc a dues o tres qüestions. Però, en tot cas, no us preocupeu si no podeu resoldre les vostres qüestions després de cada xerrada. Les deixarem pel final, pel torn obert de preguntes. Sí que us demanem que quan feu les vostres preguntes sigueu concisos en la mesura del possible perquè sigui més àgil moderar les preguntes i el torn obert del final. I res, això és tot. Espero que gaudiu d'aquesta jornada, que sigui del vostre interès i agrair-vos doncs, molt la vostra participació doncs, avui. Doncs gràcies i donaríem pas ja a la Sierra Ranyaga amb la primera presentació. Hola, bon dia i gràcies per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar una mica el recull d'experiències dels darrers anys. El programa de cremes va començar cap a l'any 99 i bueno, hem anat fent una activitat no sempre de la mateixa intensitat, per dir alguna cosa, a nivell de cremes realitzades per any, però sí que hem mantingut una certa continuïtat i cada vegada més. Per dir alguna cosa, s'ha implantat un ritme, per dir alguna cosa, de creuer bastant bon a nivell d'execució de les cremes. Avui, bueno, tocarem aquests temes o aspectes principalment, el paper del foc en la dinàmica d'ecosistemes, la diferència entre el foc natural o el foc que propaga de manera lliure i el foc prescrit, que és una crema prescrita, una mica parlar de los que són objectius generals de la crema i els objectius que volem aconseguir amb el foc, el mateix moment que fem la crema, una mica de repàs de les finestres de prescripció, el que hem anat acumulant a nivell d'experiència els darrers anys, el mateix en el tema d'execució de cremes, la dinàmica de les cremes. I després faré una mica d'explicació de les aplicacions silvícoles en les que hem participat i les lliçons apreses en aquests anys com a conclusions principals. És a dir, sempre que parlo de cremes prescrites o parlem de cremes prescrites des del GRAP, principalment hem de recordar que no deixa de ser una pertorbació, un element natural de l'ecosistema. Bàsicament perquè la connotació de foc i en el bosc sempre està mal vista i és normal perquè associem el foc als incendis i això sempre és com una catàstrofe. Tot i així, és a dir, el aplicar foc a un bosc, en aquest cas, no deixa de ser generar una alteració, una pertorbació, que en funció de la intensitat i de la recurrència en la que l'apliquis, tindrà una repercussió en aquell ecosistema, tindrà un impacte i generaràs un canvi. És el mateix que fer una clarida o fer una estasada, és a dir, estem emulant coses que observem en la natura i les apliquem al nostre, per dir alguna cosa, criteri per aconseguir un canvi que a priori ho mantenim sota un control. És el mateix quan fem un tractament silvícola, aconseguim el mateix impacte. I sempre volem aconseguir un canvi i una evolució cap a algo que considerem que és o més beneficiós per l'ecosistema o més beneficiós també per nosaltres. Sempre maximitzem al màxim el que volem fer. Per això serveix en concepte ampli per tota la silvicultura. I aquí nosaltres entenem les cremes com un element més o una eina silvícola més a contemplar. Per tant, l'element intensitat, l'element recurrència són
els dos que donaran la clau per veure com evoluciona aquest impacte que generen puntualment en el nostre bosc al llarg del temps. I en aquest cas, nosaltres saltem que l'ús del foc prescrit és un tractament silvícola algo més bio. Encara que tots siguin bio, aquest sembla que és algo més bio, bàsicament perquè la nostra activitat se restringeix molt a passejar amb una antorxa de gotets i encenent el foc. No és més que això, no necessitem moltes més eines que aquestes. Més enllà d'això, en aquesta comparativa, contrastar el que seria un foc natural. Quan dic natural, no, és no només si la ignició és natural provocada per un llamp, sinó pot ser una ignició antròpica per qualsevol tipus de circumstància. El que vull dir és que és un foc que propaga de manera lliure, sense control. Un foc d'aquest tipus, si ho comparem amb una crema prescrita, bueno, pues, el que trobem és que en el foc que propaga de manera lliure, el control que podem tenir sobre la intensitat d'aquell o l'impacte que genera aquell foc sobre l'ecosistema és molt baix, perquè propaga lliurement. En el cas d'una crema prescrita, triem el moment i la manera de cremar aquella parcel·la per regular la intensitat. Si parlem de l'espai afectat, en el cas d'un foc que propaga lliurement, tenim un control. És una de les tasques que hem de fer el servei d'extinció. És a dir, quan un foc propaga de manera lliure, nosaltres hem de portar fins a un... l'hem d'acompanyar fins a uns límits de control, que generalment acaben amb una extinció d'aquell incendi. Per tant, és bastant més controlable el que facis en una crema planificada i prescrita, en què delimites clarament fins on arribarà la crema, que en una propagació lliure, que no és que no tinguis aquest control, però sí que és una mica més complex d'executar. I l'impacte d'un foc natural sobre aquell ecosistema, el control que puguis tenir és més baix. No vull dir que no sigui complet, però sí que és més baix. És a dir, moltes vegades hi ha coses que cada vegada anirem a més, seran plantejar-nos, quan parlem de gestió d'incendis, és precisament valorar si l'impacte d'aquell foc que crema de manera lliure és suficientment dolent com per anem a controlar-lo, el control d'un incendi acaba amb la seva extinció. Però segons com podem avaluar aquest impacte, com que no és 100% negatiu, al contrari, podem acabar transformant això en un foc controlat, en una crema prescrita, i per tant no és l'objectiu principal l'extinció, sinó acompanyament d'aquell foc que propaga lliurement a cap algo que crema o controlem la seva propagació. Ara, perdoneu, però no puc passar la diapositiva. Ara, sí, perdó. Ah, si parlem d'objectius de crema, què és el que volem o com funcionem, com estimem els objectius de crema? Bàsicament recollim els canvis que volem aconseguir en l'estructura. I aquests canvis, nosaltres es basem molt en el que serien les claus de l'Orgest. És a dir, la nostra radiografia d'una estructura forestal es basa en aquests estrats que ja vam diguem, identificar ja fa uns quants anys, que seria el combustible de superfície, aquest que està per sota l'1,30, aquell combustible d'escala, que seria estar entre l'1,30 i el subpis o el dossel d'arbori principal, i després el combustible aeri, que és el que configura tot l'estrat de capçades. En base a això, estimem el grau de vulnerabilitat que pot tenir aquesta massa a crema amb alta intensitat i el que veiem és quin és el camí a cap on hem de transformar aquesta estructura d'inici a cap a una estructura menys vulnerable a cremades de capçades. Aquí, per exemple, en aquest exemple, passem d'una estructura identificada com una B7 que té uns valors de fracció coberta, distàncies entre estrats i recobriments, en aquest cas, del combustible d'escala, i intentem identificar amb la crema cap a on o quina estructura final és la que busquem. I en base a això és en el que, diguem, estimem a partir d'aquí quins objectius volem aconseguir amb el foc. És a dir, sobre quina cobertura d'estrat hem d'aplicar, en quina intensitat hem de generar de foc per aconseguir aquest canvi en l'estructura. Aquí sí que hem de filar una mica més prim per donar valors de la família de diàmetres que hem d'eliminar, la família d'espècies que hem d'eliminar són aquesta i aquesta, o hem d'afectar amb més o menys intensitat. I això és una de les, bueno,
de los parámetros que se recogen en aquestes fulles d'objectius amb el foc, amb una sèrie de rangs que entren dintre de lo que seria acceptable. A partir d'aquí, se comença a determinar la finestra de prescripció. Generalment, se simplifica molt la finestra de prescripció, tothom entén, és aquell marc de paràmetres meteorològics en els que portem a terme la crema. Temperatura, la humitat relativa, i tot això està molt relacionat amb el comportament de foc, i el comportament de foc, la intensitat, serà la que marcarà si aconseguiràs eliminar aquest estrat de superfície o l'estrat d'escala, el que sigui. Què passa? Que és una mica més complex que tot això. O sigui, això és un resum que està molt ben, és necessari perquè has de tenir un marc en el que parametritzar on cremaràs, però hi ha altres elements que també tenen incidència en la intensitat i en la severitat d'aquella crema. Aquí us poso un parell d'imatges de percentil de sequera, és a dir, del draw code, i està clar que percentils de sequera molt elevats, la disponibilitat d'aquell combustible no només vindrà determinada per la meteorologia del dia, sinó per la quantitat de tones que puguis tenir disponibles per cremar, del grau d'humitat que tindrà la vegetació, que està verda a nivell d'hidratació, i això està molt relacionat amb el comportament de foc. Però no només això, és a dir, una crema, per exemple, realitzada aquí hi havia una petita foto, però que ha desaparegut, però us poso aquesta. Aquest és el mantell orgànic que hi havia una de les cremes que van fer entre les Corts de Beseit. Van fer la crema a finals de setembre del 2017 a una situació de sequera bastant marcada pels Corts de Beseit. Això què va implicar? És molt fàcil veure els efectes d'una crema a nivell de l'estrat, per dir alguna cosa, de superfície. Veus els matolls que s'han quedat torrats o s'han entorxellat, però l'impacte que té això dintre del mantell orgànic és una combustió que es dona a posteriori. Hi ha moltes vegades que això no està disponible i no passa, i no, per dir alguna cosa, no hi ha quasi ni efectes ni impacte, i en canvi un any com aquest, en aquella finestra, en concret, hi havia un grau de consumició molt elevat. L'impacte d'aquest mantell orgànic, de cremar-ho o no, és una de les probablement dels temes que hem d'aprofundir o continuar investigant. Entra dintre de les finestres naturals de focs de llamp, que és quan veritablement cremen aquí els Corts de Beseit, però està clar que tots els anys l'impacte d'això no serà el mateix. Aquí són dues imatges abans de la crema i després, un any després de la crema, que és la imatge que teniu aquí a la dreta, aquesta d'aquí, en la que es veu tots els afloraments de pedra, bàsicament perquè vam eliminar amb la crema tota l'herba, que això és dintre del normal, però bona part d'aquesta catifa de fulles que acostuma a acumular-se en una obaga com aquesta, pues, se va consumir amb l'efecte de la crema. A part d'això, dintre del que seria el marc general de les finestres de prescripció, les cremes d'hivern, les cremes d'estiu serien com dos grans blocs molt diferenciats de períodes per cremar. Les cremes d'hivern, des del punt de vista d'execució de crema, són més tranquil·les, per dir alguna cosa, perquè l'atmosfera és molt més tranquil·la, molt més estable. En el decurs de les hores d'un dia, els canvis sí que es donen, però es donen d'una manera molt més pausada. Tot el que siguin cremes d'estiu són atmosferes molt més evolutives, els paràmetres d'humitat relativa també canviaran, la dinàmica de vents també és molt més evolutiva, pots tenir molt més canvis. Això és normal perquè l'atmosfera està molt més calenta. I què passa? Que la implicació de l'atmosfera que tens a sobre de la crema amb el comportament de foc està molt, molt relacionat. Per tant, són dos escenaris molt marcats. Amb aquesta foto que veieu aquí a la part baixa, és una foto de primera hora del matí, un dia de final de setembre de l'any passat, i amb el decurs de les hores va evolucionar cap a això. És a dir, l'evolució cap a tempestes i demés te generarà o te pot influir molt en la dinàmica i control de la crema. I això són coses a tenir molt a tenir en compte. Per això, quan convoquem una crema, al cap de crema, a part de dir-li ahí tens la finestra de paràmetres meteorològics, li donem molta més informació per ajudar-lo, acompanyar-lo, no només per tenir la crema dintre del rang de seguretat, que això és la cosa fonamental, sinó perquè pugui valorar els efectes i pugui adaptar els patrons d'ignició al llarg de totes les hores que dura una crema. En aquest cas, un exemple d'una de les cremes que vam fer l'any passat a la zona del Moianès, en el que le ressaltava una sèrie d'aspectes que tenia a favor
la crema en aquel día que ganaba crema, y es el element que habría de tener en compte en el sentido de temperatura, afectación a al dosel arbori, perquè per segons les temperatures amb aquestes qualitats d'estació que els pins tenen, la sala que tenen, la convecció afecta més o menys als arbres. Hi ha alguna recomanació, fins i tot pel seu equip d'ignició, bàsicament, perquè estarà cremant a una temperatura molt alta, i això suposa un desgast físic que també s'ha de tenir en compte, perquè tot l'equip que fa la crema ha de funcionar bé i ha d'estar en bones capacitats, bàsicament, no per garantir només el servei actiu, sinó la seguretat fins i tot de la crema. Si entrem a valorar o explicar una mica el que són les execucions de les cremes i la seva dinàmica, probablement l'aspecte principal per comencem seria el de la seguretat. És a dir, el primer que has de valorar és el potencial d'escapament que té aquella crema. La seguretat sempre l'entenem com la garantia que té que aquella crema no marxarà dels límits que tens establerts. Aquesta és una imatge d'una crema de l'Eix Montserrat. És a dir, generar una taca negra cremant en una vessant com aquesta, amb la pendent que té i amb la continuïtat de combustible forestal que hi ha a banda i banda, és una crema de compromís. Si a més està feta dintre del que seria el període que entenem de risc d'incendi, que seria l'estiu, les condicions a nivell d'efectes per la crema eren òptims, però has de tenir molt clar que no pots triar qualsevol dia per fer una crema d'aquest tipus, perquè qualsevol salt fora dels límits que tens establerts saps que te generarà un incendi que ja hauràs de controlar i que això requerirà mitjans i molts esforços per acabar de aconseguir-ho. Generalment limitem les cremes amb línies de defensa que construïm amb el personal EPAF, bàsicament amb desbrossadora, allà on es pot. Si no, també fem servir límits naturals o artificials, camins i demés. I després, dintre d'aquestes línies de defensa, despleguem un equip de control que generalment el basem amb aigua. Hem de pensar també que nosaltres fem servir les cremes com camps d'entrenament. És a dir, al final, els bombers aquí estan fent servir una crema les mateixes eines, els mateixos procediments que fan servir en un incendi forestal. Això implica la mobilització d'una sèrie de recursos que fem servir en un incendi forestal de la mateixa manera. Hi ha altres situacions de crema en les que no és necessari o pot simplificar molt l'equip de control perquè les condicions, el marc meteorològic, la ubicació de la parcel·la, l'època de l'any en què estàs fent, te permet simplificar molt l'equip de control perquè fa servir o perquè fa servir ja infraestructures ja existents com camins, camps o el que sigui darrere. A partir d'aquí, el patró d'ignició és un element clau, és a dir, controlar la intensitat del foc, que això està relacionat amb els efectes que vols aconseguir, se pot modular molt a través del patró d'ignició. Tens des de patrons d'ignició de punts, com són aquests, en els que aconsegueixes una intensitat mitja-baixa, perquè el foc fa una petita carrera de cap i després la resta de la superfície l'acaba cremant en comportament de flanc. Per tant, les intensitats tenen poc a veure. Intensitats, si vols, intensitats mitges baixes, com patrons de flanc també són molt òptims o idonis per aquest tipus de crema. I si vols aconseguir o necessites aconseguir certa intensitat, en aquest cas això és una obaga del Solsonès amb boixos de 3-4 metres d'alçada, amb un patró de cua de punts, probablement la longitud de flama que aconsegueixes no aconsegueixes l'impacte que vols a nivell de l'estrat aquest de boixos molt desenvolupats, per tant necessites generar intensitat i això aconsegueixes amb patrons de cap, que és un estrip vertical amb la torxa i que el foc pugui fer la carrera generant la graella i la intensitat suficient per eliminar aquestes boixos. Aquesta gràfica és perquè fa una idea de com distribuïm el temps a nivell de proporcional, és a dir, hi ha una part de planificació i direcció que gasta més o menys un 12-15% del temps, hi ha la part de preparació de la parcel·la a les línies de defensa i la reguarda, que seria els dies posteriors a la crema, que ha d'haver una mínima vigilància per assegurar que la crema no s'escapa d'allà. I després, la major part, això també és d'un exemple tret, en aquest cas de l'Eix Montserrat, no és exportable, és una referència, no és exportable a totes les cremes que fem, però anem sobre el 40% destinat a control. Les cremes de l'Eix Montserrat eren suficientment complicades per dimensionar un equip de control bastant important. I després una tercera part, més o menys, que és la que destinem a l'equip d'ignició.
Això dona més o menys, perquè fa una idea, no poso preus ni valors, us dono les hores que gastem per hectàrea, més o menys, en l'execució d'aquest tipus de cremes, i és molt variada. He tingut cremes que hem gastat menys de 50 hores per hectàrea, perquè les condicions meteorològiques i d'objectius de crema ens ho permetien, i hi ha algunes molt més complexes que van anar a quasi més de 100 hores de dedicació per una hectàrea. Distribuïdes en tots aquests equips que funcionen aquí, que és el que una mica fem habitualment. Si entrem a parlar de les aplicacions selvícoles, és a dir, fem un diferenciador de dos grans grups, els tractaments simples, que són l'aplicació de la crema directa per emular una mena d'estassada o aclarida baixa. Sempre apliquem el foam a aquest objectiu. Això també condiciona molt els rendiments d'una crema, és a dir, l'aplicació del foam entesa als Estats Units o amb altres objectius de gestió de fauna no té res a veure a nivell de patró d'ignició, a nivell de finestres de prescripció, i els efectes i l'impacte tampoc té res a veure si has de, com si has de fer una crema en la que vulguis fer una estassada i una aclarida baixa en aquella estructura. A partir d'aquí hem col·laborat i participat en tractaments combinats amb temes que ara us explicaran extensament també a nivell d'efectes i impacte. Diferenciem els que són aclarida estassada i crema immediata de restes de els que són aclarida estassada un temps, un any, 2 anys, 3, 4, 5 anys, i després entrem nosaltres a cremar les restes que puguin quedar i el rebrot que pugui aparèixer. I sobre això us poso algunes imatges d'exemple. Això seria una crema directa, una estructura més o menys complexa, amb un subpis establert, en aquest cas, de boix, una massa mixta de pinassa i pi roig del Solsonès, en la que trobar el dia de cremar això per no afectar l'estrat dominant d'arbres, pues, és bastant concret, i a més perquè has d'eliminar el boix però sense fer malbé les capçades dels pins. Per tant, això no es pot donar tots els dies de l'any ni molt menys. Has de buscar un dia molt concret i un equip d'ignició amb molta perícia per poder dur-la a terme. Bàsicament perquè has d'intentar evitar al màxim entorxejos dintre de l'estrat de matoll per no afectar molt a les capçades. Això és una altra aplicació de crema directa, sense intervenció prèvia, només en les línies de defensa. Això és un exemple d'una crema de la pinassa en una estructura més o menys oberta i madura de pinassa. Ja veu una estructura amb matollar sota les pinasses, feta la crema, l'impacte 5 anys després, o l'estructura que queda és aquesta. Per nosaltres, la diferència de comportament de foc en cas d'incendi entre l'exemple d'aquí dalt, abans de la crema o 5 anys després de la crema, és evident que poc que té a veure, i això se fa per preservar aquest rodal madur de pinassa. Això són altres exemples, en aquest cas són estructures de pi blanc en la Catalunya central, típica pineda de pi blanc amb un subpis o un estrat de superfície de ginebre, romaní, argelaga i demés, en la que apliques foc directament, sense fer un tractament previ, i aconsegueixis aquesta eliminació d'aquest subpis i donar per dir alguna cosa, distància entre el combustible de superfície i el de capçades. Això és un altre exemple d'una crema, una massa residual de l'incendi del 86 a la zona de Montserrat, en el que la proliferació del matoll per sota de les capçades aquestes de pinassa posaven en perill, en cas d'un incendi, aquest rodal de pinassa. Aquí, a més a més, hi havia l'activitat després ramadera, que era la que farà el manteniment d'aquesta estructura amb aquestes característiques en les que l'estrat de matoll ara estem obligant a haver de regenerar. I aquesta seqüència de fotos que us poso, aquesta és una crema que tinc bastant carinyo, però és una de les cremes que vam fer, és una solana pobre del Bages al costat de l'organització de Canet de Fals, en la que vam fer una crema l'any 2004, no hem tornat, i l'aspecte que té l'any 2020 és aquest, és a dir, és una estructura que ha recuperat bastant aquesta per de continuïtat horitzontal de combustible, però és a dir, 15 anys després, 16 anys després de la crema, l'aspecte que té des dels meus ulls com a bomber és força bo, i aquí seria relativament senzill tornar a fer un manteniment d'aquesta estructura. Les cremes en les que se fa una aclarida, una estassada, i cremem posteriorment les restes, quan les restes encara no han tingut temps de reposar i integrar-se a superfície, són cremes complexes, finestres de difícil... O sigui, has de buscar finestres amb temperatura molt baixa, fixeu-vos la data, això és al febrer. Aquesta és impossible fer-la a l'estiu perquè torraríem tots els arbres que té a sobre.
lo bueno que tienen estas cremas es que de una estructura altamente compleja, una cantidad de restes espectacular de Wines Express, aquest es el aspecto que tienen, y el mantenimiento de esta estructura amb una crema es relativamente sencillo. Es decir, aquí van pasando esta estructura, cuando la van cremar el 2017, van ser capaces de cremar 7 hectáreas en un día, cuando en las cremas previas, las primeras del 2010, el rendimiento era de una hectárea y mitja como molt, porque los patrones eran muy, muy conservadores. Aquest és un altre exemple del que us donaran dades ara els posteriors ponents, que és la crema que estava dintre del Live de Morges. Aquesta va ser una crema interessant, bàsicament perquè se feien diferents intensitats d'aclarida i en la zona en la que l'aclarida era més forta, doncs va fer una aclarida mixta. Ja veieu la quantitat de restes que hi havia, no només de capçades, sinó de restes de boix. La intensitat de la crema va ser molt alta. Perquè les condicions de disponibilitat eren molt altes. Aquest és l'aspecte que té l'any 2018, 3 anys després, i una de les coses que per mi ressalto més en aquesta crema és que en aquest espai en el que la intensitat va ser alta, en la que el dosser arbori permetia entrar llum perquè la claridat va ser més intensa, ha aparegut el regenerat de pinars. És a dir, la zona en la que no es va fer la crema, totes les restes van inhibir l'aparició de pinassa. Això és una mostra més de que la pinassa és una espècie que necessita espai i terra mineral a l'aire per poder regenerar. El foc, l'ús del foc, és un exemple de que això és una manera d'afavorir-ho. Ja ho veiem també als talussos de les pistes, que és on generalment s'implanta el regenerat de pinassa, i aquest és un altre exemple que reforça aquesta teoria. Aquesta és la comparativa entre la zona en la que no es va fer la crema i la zona en la que es va fer la crema. Des del punt de vista de comportament de foc, jo com a bomber, als meus ulls, prefereixo boscos amb aquest aspecte, aquesta càrrega de combustible que aquesta d'aquí a la dreta, que segurament no sonarà molt, però està molt relacionada amb molts desaprofitaments que tradicionalment hem anat fent als boscos. Aquest altre exemple és d'una crema que fem després d'una caïda estressada, però passats 5 o 6 anys, en el que això és el rebrot de boix. Els boixos en original eren molt més alts. Aquí és diguem, la crema que fem per eliminar aquest rebrot de boix. I aquí és molt més fàcil que una crema. La quantitat de dies que tens per poder fer aquesta crema és molt més ampli i els efectes a nivell de canvi d'estructura són espectaculars. Aquest és un altre exemple d'aquest tipus d'estructura. Ja s'havia fet la claridat estressada feia uns anys i nosaltres fèiem una mena de manteniment per eliminar el boix. 2 anys després, aquest és l'aspecte que té. Són estructures que poden tenir una molt bona vocació per manteniment amb ramaderia. Això suposo que el Pere Casals us ho explicarà. I aniré ràpid amb el tema de lliçons, perquè em sembla que de temps ja vaig una mica passadet. Res, com a conclusions, les cremes d'estiu tenen millor efecte, l'impacte és millor a nivell de lo que... Quan diem estiu, generalment parlem des de finals d'agost fins a entrada de la tardor, eh? O sigui, això sí que vull concretar-ho. L'afectació a les espècies que afectem i la manera que poden rebrotar a ulls nostres és millor que les cremes que fem a l'hivern. La pega que tenen és que les finestres són més complexes, els equips de control han d'estar millor dimensionats i els equips d'ignició han de tenir molta, molta perícia per treballar. Les finestres de prescripció són més complexes del que seria pautar una sèrie de paràmetres meteorològics. Hi ha múltiples factors internacionals i això té molt, molt, molt impacte, no només en la seguretat de la crema, sinó me preocupa més l'impacte o la severitat a posteriori. Els patrons d'ignició poden regular la intensitat, això és obvi, però també tenen un límit, és a dir, si estàs fora de la finestra, per molt que faci un patró conservador, l'impacte de la crema pot ser més sever. Si tens equips entrenats de crema, està clar que el dinamisme de la crema, el rendiment serà molt més alt, però sobretot la seguretat d'aquella crema. I una de les coses que et permet tenir un equip entrenat és que te pots animar a cremar en molt més dies de l'any. Per què? Perquè saben com gestionar, dirigir la crema i sempre estan molt alerta als canvis de comportament que poden afectar la crema i si fa falta parar-la o portar-la sempre sota control. Una de les coses que sí que hem vist a ulls, no perquè hagi fet inventaris, perquè no és la meva dedicació fer els inventaris de totes les parcel·les, però als ulls nostres de patejar parcel·les ja fa molts anys, és que els efectes
per mantenir estructures amb l'objectiu que buscaven de baixa combustibilitat o vulnerabilitat a fuego de capçades venen a durar entre 7 i 8 anys, sempre que fem aquest tipus de crema, en la que no mirem de no afectar l'oci l'arbori. Si me podeu baixar, és que no puc passar sinó la diapo. Ara, perdó. El que s'ha vist en les cremes directes és que l'efecte que presenten és més natural, és a dir, quan fas una crema en una estructura sense intervenció prèvia, el foc hi ha llocs que crema amb més intensitat, hi ha llocs que crema amb menys, deixa rodalets de boix o de sopís que se lliuren de la crema, això ja està bé, és un mosaic, sempre que entren dintre dels objectius, eh? És una mena de mosaic que segurament afavorirà els aspectes de biodiversitat. Està clar que els rendiments són més baixos, perquè no són cremes que puguis anar ràpid, ni molt menys, i les finestres meteorològiques són més restringides. No tens tants dies per cremar. I moltes vegades, en una única actuació, no sempre aconsegueixes l'objectiu de canvi de l'estructura. En aquestes cremes que hem fet post-tractament, els efectes són més homogenis perquè el propi tractament, la heterogeneïtat que t'hagi pogut generar el propi tractament serà el que te marcarà el pas del foc, si deixa coses o deixa rodalets sense cremar o no. Això dependrà molt de com s'hagi fet el tractament. Les finestres meteo són una mica més amples, però si les has de cremar seguit de la crema, no serà així. Seguit de l'espassada no serà així, perquè tens molta intensitat. Els rendiments continuen estant en el rang baix, perquè no pots anar ràpid amb aquestes cremes. Diferenciar-les d'aquelles cremes en les que ja estàs cremant restes i rebrot quan han passat 5 o 6 anys. Aquí sí que els rendiments són més alts i la severitat a la que apliques és molt més baixa. I totes les cremes que són de manteniment, pues, bàsicament ressaltar que el rendiment d'aquestes cremes millora quasi 3 o 6 vegades el que t'havia costat en origen. I res, nosaltres acabem sempre totes les cremes amb el que diem un debriefing, una posada en comú, per valorar si el que esperàvem al llarg del dia s'ha aconseguit o no. Aquest és l'esperit que mantenim i la nostra, diguem, màxima principal és poder difondre el que fem, perquè sabem que és una cosa que no té una gran difusió ni és coneguda 100%. Per això agraïm també aquest tipus de jornades per poder explicar-nos. I res, jo acabo aquí. Moltes gràcies per la vostra paciència. Ara dono pas al Pere Casals, que és Asier, donarem pas a un parell de preguntes així ràpides. Vale, mira, te faig la primera. Un participant pregunta si es podrà diferenciar i ampliar el període d'autoritzacions de les cremes entre distintes cotes d'alçada. Bueno, és una cosa que es podria ajustar. Això, és a dir, quan vam començar a fer cremes dintre l'estiu, més d'un deia, esteu boixos o què? És a dir, hi ha molts estius que les finestres de crema se donen molts dies de l'any, depenent de quins llocs del territori. Quan tens coneixement de com respondre al foc, tu pots plantejar. Entenc també, perquè no és un negociat meu, no regulem d'altres les pràctiques i usos amb foc. Però clar, anar a fila tan prim per una administració, doncs està clar que això segurament suposarà un esforç. És una pregunta mal contestada, perquè a nivell de coneixements diria sí, podem anar cap aquí. Ara, a nivell d'implantació això ja no sé la facilitat que podem tenir. Fer servir foc, jo sóc un defensor, però també hem de tenir tot molt clar que això implica uns riscos. I les conseqüències d'una crema escapada poden ser esgarrifoses. O sigui, això hem de tenir-ho present. Penseu que la major part de les cremes, dels informes que generen els nord-americans, la major part de les cremes s'escapen no el dia de la crema, s'escapen els dies posteriors a la crema. I això és una responsabilitat a assumir. Per tant, no és una resposta fàcil, aquesta. Pues com ja anem una mica justos de temps, donarem pas al Pere Casal. Hi ha alguna altra pregunta, però la deixarem pel torn obert de preguntes. Moltes gràcies, Asier. D'acord, gràcies.
Bon dia. Hem d'anar al començament. Sí, suposo que és el més simple, no? Ara no. Ja. Estem veient la presentació al revés. Bé, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'explicar una mica el que m'ha après. Perdona, Pere, hauries d'activar la càmera. La càmera la tinc activa. La càmera la tinc activada. I el micro també. Has de donar a iniciar ús compartit de la càmera, Pere. A veure. D'acord. Sí. Ara sí? Ara em veieu tots, no? Suposo. Sí? Veiem. Molt bé. Doncs deia que moltes gràcies per donar-me l'oportunitat una mica d'explicar el que m'ha après sobre el comportament del sotobosc i de l'arbrat després d'una crema o durant una crema controlada. Moltes gràcies al GRAF per atendre les nostres exigències del moment que volem que ens faci la crema i en quina manera volem que ens la faci. I llavors, bueno, ara us vaig exposar una mica el que hem après. No? I això ho hem après gràcies a la tesi que ha fet la Teresa Valor, que ara avui no està aquí, i també la tesi que farà l'Helena Vila, que sí que ens acompanya. Bé, a mi m'agrada començar explicant una mica, introduint això, la diferència entre una crema tradicional, la Sier ja n'ha parlat una mica, i respecte a una crema prescrita. No? Aquests dos eixos ho defineixen. No? La crema tradicional el que té és un risc més alt que la crema prescrita, i a sobre la crema prescrita el que té és doncs una component tècnica molt més elevada que una crema tradicional. I aquesta component tècnica el que ens permet és que s'aconsegueixin una sèrie d'objectius de gestió per el que fem aquesta crema i alhora pues, ajudi a minimitzar aquests efectes no desitjats. Els objectius poden ser diversos. La CIR ja n'ha explicat molts i aquí en tenim alguns exemples, des de pues, gestionar un punt crític per evitar l'incendi, a trencar la continuïtat de combustible o fins i tot el que ens ha dit la CIR, pues, a fer formació amb del personal d'extinció. Per assolir aquests objectius, pues, el que fem és tenen uns efectes directes sobre pues, l'alçada i el recobriment de l'arbustiu, sobre la quantitat d'herbaci, sobre el combustible d'escala o sobre els peus dominants. I això també té uns efectes indirectes que sobre la resistència a una possible sequera o a una plaga. I pot tindre uns impactes que no desitgem sobre el sòl, sobre la vegetació i la fauna, i també efectes socials sobre la gent que hi pot haver a l'entorn de la zona que es fa aquesta crema. Clar, l'efectivitat, perquè una crema assoleixi els seus objectius, perquè sigui efectiva, s'ha de tindre en compte una sèrie de condicionants, una sèrie de factors que intervenen. I nosaltres els hem agrupat amb aquests quatre grans grups, no? Pues, dependrà de les característiques de les espècies que estem cremant, la intensitat de la crema, no és el mateix una crema, pues, el que explicava la Sier, no? amb unes condicions de temperatura més elevades o menys elevades, unes condicions d'humitat més o menys elevades del combustible, l'estat fisiològic de les plantes que estem cremant, no és el mateix cremar a la tardor que cremar a la primavera. A la primavera tindran més contingut d'aigua, però també tindran les fulles molt més tendres que a la tardor, el seu tamany i també els recursos que tenen, que han tingut abans de la crema i després de la crema. No? Ja, doncs, si tindran molta llum o tindran poca llum, doncs la resposta d'aquestes cremes serà, la resposta de la vegetació en aquestes cremes serà diferent. I això ens condicionarà els objectius i també ens condicionarà els impactes que podem arribar a tindre. I tots aquests condicionants són els que tenen el personal que decideix fer la crema des del moment
de que fan la planificació fins al moment que l'estan executant. No? Han de tindre en compte totes aquests condicionants, que no són fàcils. Avui la meva intenció era parlar una mica d'això, de com aquests diferents condicionants, aquests diferents factors, afecten l'evolució del sotabosc i l'arbrat. I bàsicament parlaré dels efectes que pot tindre la intensitat de foc, l'estat fenològic en el moment que es fa la crema, les característiques de les espècies que cremem i després parlaré una mica de la resistència a la sequera que produïm amb una crema. El primer factor que tots tenim al cap és els efectes que tindrà una crema sobre el sotabosc o sobre l'arbrat dependrà de la intensitat. Clar, el foc és una reacció oxidativa que desprèn energia. Aquesta energia es desprèn ja sigui per convecció, radiació o conducció. I aquesta energia, quan impacta sobre un cos, el que li produeix és i li eleva la temperatura. Llavors, en funció de quin llindar arriba aquesta temperatura, doncs produeix uns impactes. No? Doncs sabem que si aquell cos rep temperatures inferiors a 100 graus, doncs tindrem una afecció de les proteïnes, afecció de la matèria orgànica, dels fongs. Si s'arriba a uns 200 graus, doncs començarem a tindre una volatilització de nitrogen i per sobre de 500 graus tindrem alteracions del fòsfor i potassi. Aquesta intensitat del foc, aquesta energia que desprendrà, pues, la podem mesurar pues, mesurant la temperatura. Hi ha diferents variables que podem tindre en compte. No? Una podria ser, en aquest esquema, pues, aquí baix tindríem el temps i aquí tindríem la temperatura. I això són diferents perfils de temperatura en diferents llocs. No sé si vosaltres ho veieu bé, no ho veig gaire bé amb aquesta diapositiva, però bueno, el que us volia explicar aquí és que hi ha diferents components de la temperatura. Un seria la temperatura màxima. Aquest valor, com que és molt curt en el temps, pues, ens aporta una informació fins en quina temperatura hem arribat amb aquest foc, però potser no té tanta importància de cara als efectes que pot tindre sobre l'ecosistema. En canvi, hi ha altres dos variables que poden ser molt interessants, que és el temps de residència, és a dir, quants minuts, quants segons tenim una temperatura per sobre de 60 graus, per sota de 120, per sobre de 120 graus. Aquest temps de residència és molt important de cara als efectes que pugui tindre el pas del foc sobre una espècie determinada. I després hi hauria una derivada d'aquesta, que és la integral d'aquesta curva, que és la integral temperatura-temps, que ens dona... És com una estima de quanta calor està arribant amb aquell punt determinat. I clar, i això el que ens fa és que tinguem uns efectes diferents. En funció de la temperatura que arriba, podem, per exemple, trencar la dormició d'algunes llavors. Si les temperatures no són més altes de 120 graus, doncs les llavors poden trencar la seva dormició i germinar. Però si les temperatures són molt altes, doncs poden tindre unes afeccions molt fortes a la base dels arbres, o a la capçada, o fins i tot a la rizosfera. Aquí us volia ensenyar una mica alguns exemples d'algunes dades que tenim, per exemple, en aquest cas, de com la temperatura es veu afectada per la humitat. Bé, ja sabem que si un cos té aigua, l'aigua té una gran capacitat d'absorbir calor, i per tant, fins que l'aigua no s'evapori completament, la temperatura no pot pujar de 100 graus. Per tant, la humitat del combustible és determinant. Llavors, aquestes dues cremes que vam fer a la tardor, ja veieu que la humitat de la cullerada era més baixa en la crema del segon dia. I això ens va produir doncs, uns canvis en la temperatura de la superfície i uns canvis en la temperatura en font d'aigua. La temperatura a la superfície, com que la humitat era relativament alta, no es va alterar gaire, però sí que vam veure és que després, en el sol, als 3 centímetres de sol, en aquest cas, quan hi havia unes temperatures
hi ha unes humitats de la fullaraca més baixes, el que es va produir és un augment de la temperatura. En aquest cas, per exemple, doncs veieu que vam tindre temperatures per sobre de 60 graus durant 400 segons. Però com que la humitat a dintre del sòl era relativament alta, 23% d'humitat, aquest escalfament que vam tindre a la superfície no va augmentar de 120 graus. És a dir, vam tindre temperatures per sota de 100 graus, perquè aquesta humitat va impedir que es arribés a 120 graus. Un altre factor que té a veure amb la temperatura és la quantitat de combustible. A mi que ja ens ha explicat la Sier que les cremes de restes són complicades, ha d'anar lent perquè generen molta escalfor, no? I sobretot una escalfor en el sòl que podria arribar a produir, en funció de la humitat d'aquest sòl, podria arribar a produir una esterilització. Llavors, el que tenim és doncs que amb aquest estudi que vam fer vam comparar unes zones que no hi teníem restes amb unes zones on hi teníem un quilo de restes per restes fines, branques i fulles, per metre quadrat. I com vam veure és que la temperatura màxima no va canviar massa entre un cas i l'altre, perquè bàsicament depèn del pas del foc. Però sí que augmenta molt, allà on hi ha restes, augmenta molt el temps amb temperatures per sobre de 60 graus. En aquest cas són minuts i veiem que aquí on hi havia les restes doncs van tindre en superfície uns 28 minuts temperatures per sobre de 60 graus i al sòl mineral a uns 3 centímetres de fondària doncs hi va haver uns 8 minuts amb temperatures per sobre de 60 graus. I això pot tindre uns efectes sobre els nutrients, sobre les arrels, sobre els microorganismes edàtics. Perquè amb una crema doncs, el que tenim és, doncs, aquesta és una foto semblant a la que ha ensenyat la Sier, no? 5 anys després d'una crema de restes, doncs veu que la zona cremada té molt menys sotobosc que la zona que només havia aclarit sense cremar. I és perquè el pas del foc doncs això disminueix el sotobosc i, per tant, disminueix el risc d'incendi, com veurem després amb la xerrada de la Míriam. Això ens facilita el trànsit del bestiar. Si aquest bosc vol ser utilitzat pel bestiar, doncs augmenta el trànsit. Amb un sotobosc de boixos de 2-3 metres, com explicava la Sierra abans, sense gestionar, doncs el trànsit dels animals és molt difícil. En canvi, amb aquests boscos gestionats, doncs augmenta la disponibilitat d'herba. El fet que caiguin les cendres i que hi hagi una mica més de llum i hi hagi menys sotobosc, però augmenta que hi hagi més herba. I si augmenta el trànsit, doncs són efectes beneficiosos de les cremes. I les cremes el que poden tindre són uns efectes també beneficiosos o perjudicials sobre el creixement de l'arbrat, sobre la resistència a la sequera i també sobre la resistència a plagues. I això són temes que encara no sabem massa, però que ara amb la tesi de l'Helena doncs, intentarem aprofundir. I ara us volia explicar alguns dels estudis que hem anat fent seguint aquestes cremes i per exemple, en aquest cas, doncs, el que hem vist és que amb una crema de restes que vam fer aquí al Solsonès, doncs, hi ha un d'aquests factors, vam estudiar bàsicament doncs, com era la intensitat de la crema i com era l'estat fenològic en el moment que es feia aquesta crema. I el que vam veure és que això és el rebrot del boix, és a dir, si havien rebrotat, estudiàvem un nombre determinat de boixos i miràvem si rebrotaven o no al cap de 2 anys. I vam mirar-ho amb gestions fetes a la tardor i gestions fetes a la primavera. I el primer que es veu és que si no hi ha crema, és a dir, a les zones estressades, el rebrot de boix va ser pràcticament superior al 80%, pràcticament del 100%. En canvi, quan se va fer l'estressada i després es va fer la crema, doncs aquesta probabilitat de rebrot va baixar molt. I sobretot en aquestes cremes fetes a la tardor, on s'havien arribat a temperatures més altes sobre a la superfície del sòl i això segurament va afectar la capacitat de rebrot del boix. Bé, aquesta gràfica
no és la que tindria de ser, es veu fatal. Però el que mostra, el que volia mostrar era que la probabilitat de rebrot depèn de la intensitat del foc. A més intensitat del foc, hi ha menys probabilitat de rebrot. L'altre factor que vam estudiar, doncs, era el volum d'aquest rebrot, no? De com havia rebrotat el vigor del rebrot. I el que vam veure és que evidentment, la capacitat de rebrot i el creixement d'aquest rebrot depèn del tamany dels individus. Si els individus són petits, doncs rebroten poc, i si els individus són molt grans, doncs rebroten molt. I el que vam veure també és que això depenia de la llum que els hi arribava. Quan no els hi arribava gaire llum, perquè el bosc no havia sigut aclarit prèviament, el rebrot era molt baix. En canvi, quan els hi va arribar molta llum, el 100% comparat a la llum que hi ha a l'exterior del bosc, vam veure que el rebrot era molt, molt alt i depenia de si l'individu era molt gran, era gran abans o no ho era tant, ho era més petit. Llavors, pues, bueno, el rebrot ens depèn també de la llum que arriba. Això en una altra crema que va fer el Graf en uns boscos, una crema en aquest cas directa, vam estudiar doncs, quins factors, les característiques de les espècies, la intensitat de la crema, l'època de l'any que vam fer la crema i el tamany dels individus sobre el rebrot d'aquest sotobosc. I vam veure una mica el mateix que vam veure amb les cremes de restes, que a la tardor el rebrot era més baix que a la primavera. I després el que vam veure, bueno, que també aquest rebrot depenia del tamany dels individus, com més grans eren els individus, rebrotaven més que si eren petits, prèviament a la crema. I després el que vam veure és que les espècies que eren perennifòlies, tipus el garric, l'alzina, el boix, van rebrotar més a la crema de primavera que no pas les espècies que eren caducifòlies, com el roure amb plàntula o amb plançó, o bé el tortellatge o el corner o el sanguinyol, doncs aquests van rebrotar menys, que per un mateix diàmetre, van rebrotar menys que els perennifòlies. Per tant, els efectes que poden tindre una mateixa crema depèn, doncs, de si els individus són petits o grans, si la crema es fa a la tardor o a la primavera i si són caducifolis o perennifolis. Bé, en resum, pues, ficar al rebrot del sotobosc, pues, hem après això, no? que si hi ha una estassada i una crema, el rebrot serà menor que si només hi fa una estassada, que si arriba poca llum al sotobosc, el rebrot serà mínim. Si la crema es fa a la tardor, hi ha menys rebrot que si es fa a la primavera. Si la crema és de més intensitat, doncs, el rebrot també es veu afectat. I les espècies caducifòlies rebroten menys que les espècies perennifòlies, si més no en els boscos que nosaltres vam estudiar. I ara us parlaré una mica dels efectes que té les cremes sobre l'arbrat. Bé, els efectes poden ser sobre la mortalitat, poden causar la mort dels arbres i també poden afectar, ja sigui estimulant-lo o reduint-lo, el creixement dels arbres. I després pot tindre una sèrie d'efectes indirectes, que no en sabem pas encara massa, però que volem estudiar-los, que és els efectes indirectes sobre la sequera o sobre les plagues. I tots aquests efectes, tant els directes com els indirectes, doncs estan condicionats per les característiques de les espècies que es cremen, per la intensitat que tindrem de la crema, per l'estat fisiològic d'aquestes espècies en el moment de la crema i per la disponibilitat de recursos que tenim abans i després de la crema. En aquest estudi del Paolo Fernández, un clàssic, hi mostra els efectes de les cremes o la resistència a una crema controlada, una crema prescrita, de diferents espècies de pins, no? I aquí veiem, per exemple, que el pi negre, el pi nusuntinata, el pi de Pirineu, d'alta muntanya, és molt poc resistent tant al dany a la soca, al dany al càmbium, com poc resistent al dany que pugui fer un foc a la capçada.
El pi roig és semblant, també té una mica més de resistència a un foc de superfície, però té força, té l'impacte bastant en un foc que li irradia a la capçada. El pi blanc és bastant més resistent ja, i la pinassa la tenim aquí amb valors intermitjos. I els que serien pues, més resistents pues, serien el pinus canariensis o pi pinyer o pi marítim. I això, bàsicament, els efectes que hi ha, que té el pas del foc sobre la capçada depèn de, pues, de la distància que està aquesta capçada respecte a la superfície del combustible des d'on radia la calor, el pas del foc, del gruix de fulles, el gruix que té cada fulla, la protecció de les gemmes foliars, això, per exemple, segurament té que veure amb si la crema és de primavera o de tardor, si les gemmes estan exposades quan està creixent les branquillons de l'arbre, pues, hi ha menys protecció, i també depèn del contingut hídric de la fulla. Un dels estudis que vam fer en el marc de la tesi de la Teresa Valor va ser estudiar la mortalitat dels pins en unes cremes, i aquí intento, amb aquest gràfic, bueno, mostrar una mica el que vam veure, no? És un gràfic que ens mostra, aquí baix, amb la barra aquesta negra, és la probabilitat de mort d'un grup determinat d'arbres, que ve caracteritzat per aquests grups. Per exemple, en aquest cas, doncs, 17 arbres que teníem amb aquest grup, doncs, va morir pràcticament al 100%. I en aquest cas, doncs, d'aquest grup d'arbres, doncs, en va morir, doncs, un 20%. I el que vam veure és que la mort inicial, la mort del primer any, doncs, depenia bàsicament del dany que havia fet la crema a la capçada. Els arbres que havien estat molt danyats, que tenien un dany amb volum de capçada afectada superior al 95%, pues, aquests van morir-se més que no pas els que havien estat menys afectats. I dins d'aquests que estaven molt afectats, els que van cremar la primavera són els que van presentar una mortalitat més elevada respecte, per exemple, als que van cremar a la tardor, que la mortalitat va ser inferior a la mitjana, a la meitat. Els que estaven poc afectats del cap o tenien les capçades menys afectades, inferiors al 95%, la seva mortalitat ja va dependre de com eren de gruixuts. Els arbres que tenien un diàmetre a 50 centímetres del terra relativament baix, inferior a 6 centímetres, doncs aquests una part se van veure afectats pel foc, pel pas de foc, ja sigui de primavera o de tardor. I els que tenien un diàmetre més gran, doncs la seva mortalitat va ser inferior. I en aquest cas va dependre també de la probabilitat de tronc socarrat, que si la proporció de tronc socarrat, si la proporció aquesta era alta, doncs també es veien una mica més afectats que si la proporció de tronc socarrat era més baixa. Bàsicament, la proporció de tronc socarrat està relacionada amb la radiació o amb el pas del foc com es radia cap a les capçades, no? A més radiació cap a capçades, més alçada de tronc socarrat. També els danys que poden provocar unes cremes sobre l'arbrat estan relacionats amb els danys que pugui haver a la base del tronc, no? Per això la Cia comentava, doncs, que en casos on hi ha una gran acumulació de restes, o en casos on el combustible està, el combustible de superfície està molt sec, cal tindre precaució, cal evitar graelles, cal fer uns patrons d'ignició que minimitzin la intensitat del foc en la superfície del sòl. Llavors, bàsicament, el que sabem és, pues, que els factors que intervenen sobre la mortalitat deguda a l'afecció de la base depèn de com està protegit, pues, el càmbium, que és el teixit de creixement en diàmetre dels arbres, o el xilema, que són els vasos conductors d'aigua, no? I això depèn bàsicament del gruix d'escorça. Si tenim més escorça, doncs tenim més protecció de la seva rugositat i del contingut hídric de l'escorça. Però sobretot del gruix. El gruix el que fa
ens determina la, a més gruix i a menys arriba menys temperatura a la zona interna, a la zona de creixement de l'arbre. I això fa que la mortalitat d'aquest càmbium, d'aquesta zona de creixement, pues, decreixi ràpidament amb el gruix d'escorça. El gruix d'escorça depèn de les espècies. Hi ha espècies que tenen un gruix, una relació de gruix per un determinat diàmetre molt alt, i en canvi hi ha altres espècies que per seu diàmetre, per un mateix diàmetre, pues, el gruix d'escorça és relativament baix. I, per exemple, en aquest estudi que van fer als Estats Units, doncs aquests autors veuen que les espècies de pinus tenen, en general, una relació de gruix d'escorça respecte a diàmetre de tronc molt més alt que no pas el quercus. En els nostres sistemes, en els sistemes mediterranis, això també passa, excepte en algunes espècies com la surera, que ja s'ha dit, doncs, que té una proporció de gruix molt important i que per això, si no està pelada, pues, té una resistència molt alta a pocs de superfície. I nosaltres també vam estudiar la mortalitat degut a aquestes causes, no? La mortalitat degut a aquests focs més intensos, amb aquests boscos d'aquí del Prepirineu, del Solsonès, i vam veure que aquesta afecció a la base afectava sobretot a la mortalitat que hi havia en el segon i en el tercer any dels arbres. I amb el mateix tipus d'arbre, una mica el que us vull mostrar és que els arbres que es van veure afectats depenien bàsicament del diàmetre, és a dir, aquells arbres que tenien diàmetres a 50 centímetres baixos, inferiors a 7 centímetres, doncs van tindre una mortalitat molt alta, sobretot si el dany amb capçada era molt alt. És a dir, vam arribar a tindre quasi bé un 80% dels arbres afectats amb capçades molt, molt danyades i amb diàmetres baixos, doncs van morir. I els que tenien un dany amb capçada relativament més baix, també se'n va morir una part important. També el dany aquest, degut al dany retardat, aquest del segon i tercer any, la mortalitat, també va ser deguda, doncs, quan els diàmetres eren més alts, va ser deguda a la intensitat de foc que hi va haver a la base. Aquest indicador, que són les cendres que hi havia a la base de l'arbre, doncs també ens mostra que si hi havia moltes cendres a la base, és a dir, que hi havia hagut molta intensitat de foc, la mortalitat també va ser molt alta. I això va ser, doncs, una mortalitat deguda a afeccions del canvi. Tot i que i això en part va ser, també va ser més alt a la tardor, perquè a la tardor la humitat en el sol era molt més baix que a la primavera. I això de cara a gestions, doncs té el seu valor, no? Per exemple, si veiem aquestes acumulacions a la base d'un arbre, fins i tot si són arbres molt gruixuts, segurament aquí, en un pas si és una crema prescrita, doncs se pot intentar minimitzar, però si és un foc de superfície, un foc de llamp, que ens acaba cremant aquestes restes, aquest arbre, pel fet d'haver-li deixat aquesta acumulació de restes, aquest arbre patirà molt i segurament arribarà, pues, a morir-se per anella tèrmic o per afecció directament a la rizosfera. També vam estudiar els efectes de les cremes sobre el creixement dels arbres i en aquest estudi que va fer la Teresa i la Miriam Piqué fa ja uns anys van estudiar els efectes sobre tres espècies diferents, el pi blanc, la pinàcia i el pi roig, i ho van diferenciar entre si els arbres eren dominants o dominats. I el que van veure és que després de la crema, 3 anys després de la crema, el pi blanc que era dominant, doncs el segon i el tercer any ja creixien més del que seria esperat, és a dir, estudiaven el creixement que observaven després de la crema respecte al que s'hauria esperat si no hi hagués hagut la crema. I veieu que estan per sobre de zero, per tant, el pi blanc dominant tenia un... La crema el va beneficiar el seu creixement. A la pinassa li va passar el mateix, i en canvi el pi roig, en els 3 anys següents a la crema, el seu creixement es va haver reduït.
I això pues, segurament té que veure amb el gruix d'escorça que té el pi roig i els creixements millors possiblement tingui que veure amb una reducció de la competència per l'aigua degut a que la crema pues, fa una clarida. Això ho vam estudiar amb una mica més de detall, mirant amb el pi blanc pues, arbres que havien estat que tenien una capçada socarrada degut a la crema, superior al 60%, i us vam comparar amb arbres que tenien poca capçada socarrada. I el que es veu pues, és que el creixement després de la crema era superior al predit en aquests arbres que estaven poc socarrats, hi havia molt més creixement del que seria esperable, i en canvi els que tenien la capçada socarrada, el creixement se va recuperar el segon any. El primer i el segon any van estar relativament afectats. I això sembla ser que té que veure, segons ens va semblar a partir dels estudis que vam fer, en l'estat fisiològic que van tindre aquests arbres després de la crema. Això s'estudia comparant els isòtops de carboni i d'oxigen respecte al control, i el que vam veure és que aquests indicadors ens mostraven que els arbres tenien una disponibilitat d'aigua millor després, tant aquests com aquests, tant els que estaven poc socarrats, van tindre una disponibilitat d'aigua millor els anys després de la crema. Segurament degut a que hi va haver una reducció de la competència respecte a el que tindrien si no hi hagués hagut la crema. També vam estudiar amb altres pins, amb altres zones cremades, vam estudiar la resposta després d'una pertorbació. En aquest cas era una sequera extrema, que va haver abans de la crema, i com el creixement va retornar als nivells que tenia abans, el que es coneix com la resiliència. No? La resiliència és la capacitat de retorn a l'estat inicial abans de la pertorbació. I llavors el que vam veure és que els focs que havien fet a la tardor, la resiliència, el retorn als creixements que havien tingut abans de la crema, va ser molt més ràpida que els focs que havien tingut a la primavera o als arbres controls. És a dir, que la crema de tardor va afavorir el creixement de post-sequera i post-crema, va afavorir el creixement d'aquests arbres. I això vam veure que, amb aquests arbres de cremats a la tardor, el que vam veure és que la resiliència, la capacitat de retorn, va ser més alta en la pinassa, va créixer millor que el pi roig. Els arbres que havien estat poc afectats per la sequera també van retornar més ràpidament als creixements inicials. I també els arbres que havien tingut una reducció de competència al seu voltant perquè van matar amb la crema alguns arbustos o van matar alguns petits arbres, doncs aquests arbres que havien tingut una reducció de la competència més alta també van créixer en mostrar una resiliència més alta. És a dir, van créixer millor que abans. I això ens va semblar, o ens sembla, que està lligat a que aquests arbres que eren més resilients i que van mostrar més resistència tenien una proporció de fusta tardana, és a dir, la fusta que creix a la tardor, respecte a la fusta que creix a la primavera. Els arbres que tenien una relació d'aquests dos tipus de fusta més alts sembla que són els que van presentar una resiliència. Doncs el que volem ara estudiar una mica és veure si amb les cremes, que sembla que hi ha indicis que sigui així, les cremes el que fan, poden fer és augmentar aquesta relació fusta tardana-fusta primerenca i, per tant, fer que els arbres siguin més resilients a una possible sequera que vingui després de la crema. És a dir, la crema tindria un efecte beneficiós directe perquè redueix la competència per l'aigua, la competència amb altres arbres de tamany més baix, no? Els redueix la competència i, per tant, és beneficiosa directament la crema, però també podria tindre un efecte indirecte a través d'aquest mecanisme en la fisiologia de l'arbre, el fet que augmenti la quantitat de fusta tardana respecte a la fusta primera. I finalment, un altre efecte que volem estudiar és com les cremes afecten la producció de terpens. Els terpens són uns compostos orgànics, complexos, volàtils, que es produeixen, que l'arbre indueix davant d'un estrès, ja sigui abiòtic, com pot ser una sequera,
o bé un estrès biòtic, com pot ser una plaga. I el que nosaltres volem veure és si amb les cremes, i ja tenim alguns indicis que vam obtindre amb la tesi de la Teresa, volem veure com les cremes afecten la producció d'aquests compostos. Aquests diagrames que primer assusten, però bueno, ara us explicaré, el que hi ha són diferents, amb línies, hi ha els diferents grups de terpens, no? Hi ha uns terpens que se relacionen amb la inflamabilitat de l'arbre, és a dir, que si l'arbre els té, aquell arbre és més inflamable, però també n'hi ha d'altres que es relacionen amb l'activitat antifúngica o amb l'activitat antixilòfags o antiprostejadors o defoliadors de les fulles, no? I llavors aquí el que tenim són els diferents terpens. Els colors més freds són baixa concentració de terpens i els colors més calents, en vermell, són els altes concentracions. Llavors aquí hem agrupat els terpens el contingut de terpens que hi havia abans del foc, prefoc, els que estan aquí davall d'aquesta barra verda, tots aquests, respecte als que tenia 24 hores després, que serien els que estan baix aquesta zona negra, o els que tenien un any després. I bueno, el que veiem amb aquesta espècie, pi blanc o amb aquesta que és pinassa, amb els dos veiem que abans de la crema, si ens fixem amb aquesta franja d'aquí, la que és la sota del verd, o en aquesta d'aquí, que és el sota del verd, a la pinassa, abans de la crema hi havia terpens que estaven relacionats amb la inflamabilitat de l'arbre. L'arbre era molt més inflamable abans de la crema que un any després. I aquí la pinassa el mateix. Era molt més inflamable abans de la crema que després. L'acció antifúngica també era més alta, en canvi, era molt més alta abans de la crema que després. Veieu aquests colors que són més freds? Vol dir que aquí els terpens que tenen una acció antifúngica ha baixat degut a la crema. Va augmentar, o es va mantindre després, 24 hores després, però un any després va baixar. I en el cas del pi blanc, sembla que un any després de la crema va augmentar molt els terpens que el fan molt resistent a un atac de xilòfags, a insectes perforadors, i també els terpens que el fan resistent a insectes defoliadors. Veieu que tenen uns colors molt vermells, respecte als que tenien abans de la crema. I això faria que aquest pi blanc fos bastant resistent un any després amb aquests dos possibles atacs. I, en canvi, el pi negre sembla que la resistència als xilòfags que tenia just abans de la crema, l'any després va baixar molt. I també les defenses, bueno, les defenses contra defoliadors no ho tenim tan clar. Abans de la crema eren relativament baixos, o eren bastant baixos, i després d'un any després de la crema van augmentar una miqueta. I això és un dels temes que volem intentar conèixer, no? Si les cremes ajuden o no a generar aquestes defenses, a induir aquestes defenses que els fan més o menys resistents a atacs de poliol. I bé, ja per acabar, el que us volia explicar, bueno, volia fer com una mena de resum, que és un resum una mica desordenat, però el que he fet com una mena d'exercici, de dir, bé, tot això com se tradueix de cara a la gestió, no? Que hem de tindre en compte que això ve del coneixement que teníem amb aquestes cremes que hem estat estudiant nosaltres, que són cremes bàsicament de pinassa, i en les condicions amb les que hem estudiat, que és aquí amb aquestes condicions de Prepirineu. Possiblement amb altres espècies, ja siguin carcínies o amb pins més d'alta muntanya, possiblement no tinguin la mateixa aplicació, però són temes a estudiar. Llavors, bàsicament, el que hem vist és que si volem fer una claridad baixa, caldria anar potser amb cremes de primavera de poca intensitat, de poca longitud de flama, no? El que explicava la CIA, de fer unes flames que siguin relativament ràpides i de poca longitud, de manera que llavors no hi hagi radiació cap als arbres adults, perquè hem vist que a la primavera se poden afectar més que no pas si estem a la tardor,
O bé també podríem anar a una crema de primavera lenta, amb una humitat baixa de la superfície del sol, que el que fes és anellar els arbres petits i arbustos. I això ens dependrà de del gruix d'escorça. Amb pinassa no hi ha cap problema, amb pi roig podríem tindre petits problemes. No? Si el que volem fer és una crema que afecti les rames baixes dels arbres, el que són una poda tèrmica i també una claridad baixa, també podem anar a una crema de tardor. Una crema de tardor amb una flama relativament llarga que radiï cap a les capçades. Com que hem vist que els arbres adults són bastant resistents a aquesta radiació si els cremes a la tardor, aquesta flama els podarà per sota, però no els acabarà d'afectar. Potser afectarà el creixement els primers anys, però després tindrem arbres amb una estructura de capçades molt més altes. Però hem de vigilar molt si fem aquestes cremes, sobretot si ja està assada, doncs que no hi hagi acumulacions de combustible sec a les soques dels arbres, perquè evidentment els provocarà un anellat. I si volem controlar el sotobosc, ens depèn de si les espècies són germinadores o si són rebrotadores. Si són germinadores, jo aniria amb una crema de primavera que fos relativament ràpida, que es matarà per radiació. O bé, si fem una crema de tardor lenta, això ens ajudarà, a més, a eliminar el banc de llavors. Si el sotobosc està dominat de rebrotadores, com el boix, el que hem d'anar és el que explicava la Sier, no? que hem vist aquí al Solsonès i que ella ha mostrat amb unes fotos molt, molt evidents, doncs que hem d'anar amb una crema de tardor que sigui lenta, que el que fa és que li fa un anellat a la base. A més, el boix té molt poc gruix d'escorça, per tant, una crema relativament lenta i amb bastanta o relativament poca intensitat de foc a la base, doncs ja el matarem per anellat. I el que sí que hem vist és que abans i després de la gestió no s'hauria d'evitar el dia llum perquè el rebrot del sotobosc, quan hi ha condicions de llum altes, pues, se fa molt, molt alt. I bé, per acabar ja, com a conclusió, pues, dir que les cremes, com ha conclòs també la CIR, pot ser una eina de gestió del sotobosc. I segurament cal acompanyar-les amb altres tècniques, ja sigui pues, per mantenir el sotobosc amb un brostejat o un pas d'animals tipus ovella o vaca per sotobosc, i potser altres eines, com pot ser pues, una clarida, una espaçada de sotobosc, ja sigui mecànica, perquè això, la combinació d'aquestes eines segurament pot arribar a reduir els impactes de l'ús d'un foc més recurrent. No? I ens cal pues, aprofundir en els efectes més a mig termini i a llarg termini i després com aquestes cremes poden ser aplicades en altres formacions, tipus boscos de Pirineu o boscos de carcínies diferents dels boscos de pins amb els que hem estat estudiant. I bé, moltes gràcies. Espero que m'hagueu pogut anar seguint una mica la xerrada. Moltes gràcies, Pere. Ara mateix no hi ha temps per més preguntes. El que sí que us animo és que aneu escrivint al xat, que les preguntes les vaig veient jo i les transmetré al final als ponents, però que ja que els tenim aquí, que encara que no els veieu estan aquí, que us animeu a fer preguntes perquè així un debat després serà més enriquidor. Pues gràcies, Pere, una altra vegada. Passem ara amb la Míriam. Endavant. Bé, hola a tots. Jo us parlaré de l'ús de les cremes com a eina de prevenció d'incendis i una miqueta també com a ajuda a la regeneració de la pinassa. Començaré amb alguns conceptes molt bàsics. Què són els tractaments per a la prevenció d'incendis? Doncs els tractaments per a la prevenció d'incendis són aquells que ens ajuden a aconseguir un bosc, un paisatge forestal més resistent al pas del foc, és a dir, que tinguem una estructura forestal que, donat un incendi, aquell foc no esdevingui un foc de capçades, que es propagui per la superfície
i que no tingui uns efectes devastadors i que sigui fàcil de controlar els medis d'extinció. Doncs això és el que pretenem quan fem tractaments de prevenció d'incendis. Aquests tractaments de prevenció d'incendis consisteixen, en general, doncs, simplement en eliminar vegetació, combustible, que pot ser de diferents estrats. Pot ser combustible de l'estrat de superfície, doncs el matollar, sotabosc, pot ser combustible de l'estrat dominant, que seria l'estrat d'arbori, o pot ser combustible del que anomenem l'estrat d'escala, no? Que és aquesta vegetació d'arbres dominats, de sotabosc alt, que fan d'escala, donen continuïtat a la vegetació del bosc. Això tant es pot fer tant amb eines mecàniques o amb cremes prescrites, que és el motiu de la reunió d'avui. Dit això, doncs, quins serien els objectius més concrets ja dels tractaments de prevenció d'incendis? Doncs, d'una banda, l'objectiu principal, el que poder tenir tots en ment i el més estès, és reduir la càrrega de combustible viu i mort dels estrats inferiors de la vegetació, principalment l'arbustiu i arbres dominats. Això es pot fer amb noves passades, aclarides baixes, eliminant restes i amb cremes. Un altre tractament que per mi aquest és dels més importants és augmentar la distància entre un altre dels objectius, dels tractaments de prevenció, és augmentar la distància entre el que seria el dosser arbori, les capçades del dosser arbori dels arbres, i els estrats de superfície o l'estrat inferior. Amb els treballs que hem fet amb bombers i altres experts amb les CVFOC, amb les claus de vulnerabilitat als incendis de capçades, hem vist que si aconseguim distàncies al voltant als 4-5 metres, això ja dificulta molt que el foc que propagui per la superfície passi a les capçades. Per tant, aquest objectiu de prevenció d'incendis és important perquè si aconseguim aquestes distàncies entre els estrats, doncs ja l'objectiu 1, el de reduir càrrega de sotabosc, passa a ser secundari. Ja no és tan necessari reduir càrrega de sotabosc perquè tenim aquestes distàncies. Com aconseguim augmentar les distàncies entre aquests dos arboris? Doncs amb espaçades, de nou, amb aclarides baixes i aclarides mixtes, que també afecten a l'estrat, diguéssim, d'escala. Eliminació de les restes igualment i amb cremes. Un altre dels objectius de tractament seria reduir la càrrega de combustible de capçades. És a dir, que un cop el foc es propagui per les capçades, doncs que no tinguem molt combustible acumulat a les capçades perquè el foc propagui a foc de capçades actius. Això com ho aconseguim? Doncs amb aclarides també de nou baixes, altes, mixtes i selectives, que ja són aclarides que ens estan afectant als estrats dominants, val? Als arbres que hi ha dominant a dalt de tot. I, evidentment, un altre cop, amb cremes. Un altre objectiu seria dosificar la competència. Això és molt important, perquè la dosificació de la competència entre estrats ens està indirectament afectant a l'estrès hídric i ens està proveint d'uns boscos no tan estressats i, per tant, menys secs i que poden ser menys vulnerables a episodis de sequera. Sabem que el combustible disponible, sec, és també una de les coses que ens està que ens preocupa i que ens dona lloc a grans incendis. De nou, com podem fer-ho? Doncs, en aquest cas, espaçades també, aclarides baixes, altes, mixtes i selectives i cremes. I finalment, per mi és molt important, doncs, tenir en ment que en general l'important és avançar cap al desenvolupament dels boscos i maduresa de l'arbrat. Això seria en conjunt el més important de cara a tenir uns boscos preparats de cara als incendis forestals i que incloguin l'objectiu de prevenció d'incendis. L'ús de les cremes com a eina de gestió, ja se n'ha parlat, ho repassaré molt ràpidament, doncs, bueno, eliminar el combustible de superfície i el d'escala, elevar les capçades, doncs perquè reduïm aquest combustible d'escala i perquè amb la poda tèrmica elevem també les capçades amunt, afavorir la regeneració d'espècies adaptades amb aquests focs de baixa intensitat, afavorir processos d'aclarida i millora del creixement, tot això el Pere ho ha explicat molt bé, a través de la mortalitat buscada amb aquestes cremes amb arbres petits, dominats, doncs el que fem és reduir la competència i, per tant, aportem una millora de la vitalitat a la resta de l'arbrat, eliminar restes de tractaments,
etcètera, aquests siguin poders més rellevants des del punt de vista de la gestió forestal. Què hem fet nosaltres doncs, en aquest sentit, en el tema d'avaluar l'impacte de tractaments i de cremes en la prevenció d'incendis? Doncs, bueno, hem instal·lat parcel·les de seguiment on hem avaluat els canvis en l'estructura forestal produïts al llarg del temps amb aquests tractaments que s'han anat realitzant, amb l'objectiu sobretot d'avaluar doncs, quins tractaments són més eficients a l'hora de generar aquestes estructures que comentàvem abans, que són resistents al pas del foc i que no generin grans incendis. Això també s'ha comentat, no? L'efectivitat dels tractaments doncs, depèn de múltiples factors. Del tipus de tractament, no és el mateix una claridad baixa que una claridad alta, un tractament en crema, depèn de la intensitat. Si parlem de clarides, no és el mateix una clarida de baixa intensitat, on es redueix l'àrea basimètrica el 10%, o una clarida d'alta intensitat, on es redueix l'àrea basimètrica doncs, el 40%. Depèn de l'època de l'any en què s'aplica, del tipus de bosc on estem actuant, de les condicions climàtiques que vindran després d'aquests tractaments, del temps transcorregut després del tractament. Si fem un tractament amb un bosc determinat, després del tractament, els primers 3-4 mesos tindrem molta acumulació de biomassa morta i aquell rodat serà més vulnerable a generar un foc de capçades que al cap de 2 anys, que aquella fusta morta ja s'haurà integrat més al sol, s'haurà compactat, de la gestió de les restes, etc. Per tant, l'efectivitat dels tractaments és una cosa que depèn de múltiples factors i cal tenir aquesta visió una mica integradora. Per una mica fer aquest seguiment, com comentava abans, i obtenir resultats, doncs hem anat fent mostrejos dels diferents estrats de combustible que trobem al bosc i en el cas de combustibles aeris doncs hem fet inventaris gasomètrics, en el cas de combustibles d'escala que donen continuïtat doncs hem fet també inventaris gasomètrics, transectes de vegetació i mostrejos destructius, igualment en el cas dels combustibles de superfície. I bé, doncs aquí una mica, una pinzellada d'algunes dades que hem agafat. Doncs en les parcel·les d'inventari forestal hem agafat la majoria de variables gasomètriques típiques dels inventaris, els diàmetres, alçades, els creixements, edats. En el cas dels transectes de vegetació doncs, hem anat recollint informació del recobriment, de l'alçada, de les espècies que hi ha en aquests boscos, de les restes tallades. En els cas dels mostrejos destructius, que són importants per a generar els models de combustible, com us explicaré després, doncs hem fet quadres d'un metre per un metre, com podeu veure les imatges, en els quals doncs, hem recollit tota la càrrega de combustible i l'hem classificat per tamanys. També hem fet mesures de creixement, dels efectes de les cremes, l'alçada de socarrament del tronc, percentatge de capçades socarrades per avaluar la severitat d'aquest foc. Com deia el Pere, s'han utilitzat termoparts per veure les condicions de les cremes, s'han fet seguiments de mortalitat i vitalitat. Bueno, doncs s'ha anat treballant durant aquests anys fent seguiment de totes aquestes variables per poder avaluar l'impacte no, d'aquestes cremes. Pel que fa a les càrregues de combustible que us comentava abans, que nosaltres les hem de quantificar d'alguna manera per poder després amb simuladors veure si aquell tractament ha sigut efectiu pel que fa al comportament del foc, doncs al laboratori, un cop teníem totes les mostres, doncs les classifiquem en tipus de combustibles, mirem la humitat d'aquests combustibles, en definitiva, al final el que volem és calcular la biomassa seca per hectàrea, calculem les tones per hectàrea de combustible que tenim en aquests boscos on hem fet els tractaments, com deia abans, després dels tractaments i al cap de 2 anys. Les simulacions que hem fet per a poder avaluar l'impacte dels tractaments en el comportament del foc es nodreixen de la informació dels inventaris, d'aquests models de combustible de superfície, també cal tenir informació de les capçades, informació de la topografia i, molt important, amb les simulacions hem de posar els escenaris climàtics en els que es donarien aquests incendis. L'escenari climàtic condiciona molt el comportament del foc. No és el mateix tenir un incendi en unes condicions climàtiques extremes, de vents forts, d'una sequera acumulada, que tenir un incendi en condicions climàtiques més estàndard, no? Que podrien ser les mitjanes. En aquest sentit, nosaltres hem fet simulacions en diferents escenaris climàtics, més extrems, menys, el que sigui l'escenari climàtic tipus d'aquella zona, i també hem fet simulacions
tenir en compte el context de canvi climàtic, no? Suposant que les situacions climàtiques fossin cada cop més extremes. Per presentar-vos un exemple concret, per exemple, aquí us presentaré uns tractaments que s'han fet a Llobera, ja se n'ha parlat abans, els meus companys, que s'han realitzat en el marc del projecte Life de Morges. Aquí, en aquest cas, l'objectiu era avaluar quatre tipus de tractaments i veure la seva eficiència pel que fa a la prevenció d'aquests incendis i evitar focs de capçades. Els quatre tractaments que hem provat són, primer, el TLU, que seria una claridad baixa, suau, no és intensa, no obrim les capçades, mantenim la fresca de coberta bastant elevada, perquè precisament ens interessa controlar el sotabosc, no volem obrir i que proliferi el sotabosc en poc temps. Una estassada també de selectiva del sotabosc i després les restes que s'han generat se trossegen a un metre aproximadament. Després hi ha un altre tractament, que és aquesta mateixa aclarida, baixa, suau, amb estassada selectiva, però on les restes que es generen es cremen de forma extensiva. Es deixen anar estampats i es cremen. L'altre tractament que hem provat és una claridad baixa, en aquest cas més intensa, obrint la fresca de coberta a menys del 60% i igualment fem estassada selectiva i trossegem els restes a un metre. I el mateix cas, una claridad baixa forta, amb estassada selectiva, en aquest cas, i eliminació de restes amb cremes. És a dir, fem quatre tractaments, que és una combinació de dues intensitats de claridad i dos tipus de tractament de restes, sense foc i amb foc. Els tractaments es van realitzar a l'abril del 2015, els tractaments mecànics, i les cremes es van realitzar aproximadament dos mesos després. Hi havia molta acumulació de restes, en el cas sobretot les aclarides més intenses. I en quant a una mica el resultat silvícoles, amb el tractament d'aclarida suau, doncs no s'obren pràcticament les capçades, com deia abans, perquè solament s'extreuen arbres suprimits i dominats. I amb els tractaments d'aclarides més fortes, les TA, doncs la fracció cauda coberta redueix el 60% i l'àrea batimètrica redueix bastant, de l'ordre del 40%. I aquí veig que se m'ha mogut una cosa, però bé, ja ho arreglarem. Aquí veiem una imatge d'aquests rodals, abans dels tractaments i després dels tractaments. Aquest seria el cas del tractament d'aclarida de baixa intensitat. A dalt, amb els restes tractats i tallats a un metre, i a baix amb l'eliminació de restes amb crema. I a dalt tindríem un exemple del tractament de la claridad d'alta intensitat, deixant els restes tallats i a baix eliminant els restes amb crema. Això també se m'ha mogut, això. No sé si ho veieu bé vosaltres, però una mica la taula està com una mica comprimida. En qualsevol cas, en quant al que seria el combustible de capçades d'aquestes experiències, doncs veiem que el que és la densitat aparent del combustible de capçades pràcticament no canvia, perquè l'objectiu aquí, en el cas de les aclarides de baixa intensitat, és no obrir. En canvi, les aclarides d'alta intensitat sí que es redueix pràcticament a la meitat la densitat de combustible de capçades. I el que seria l'alçada de les capçades, l'alçada de part baixa de les capçades, que ens interessa també que pugi de mitjana, doncs augmenta lleugerament, sobretot a la claridad forta, de l'ordre d'un metre. I en tots els casos, amb aquests tractaments, aconseguim el que comentava abans, que és molt important, aconseguim augmentar el fuel gap, que el fuel gap és la distància entre el combustible de superfície i la base de les capçades. En tots els tractaments aconseguim augmentar de quasi bé 2 metres aquestes distàncies que tenim entre els estats de combustible. Pel que fa a les càrregues de combustible de superfície, doncs també una mica observem que els tractaments són eficients, sobretot en el cas dels rodals cremats en cremes, tractats en cremes és on veiem l'impacte major, hi ha menys quantitat de combustible total de superfície, clarament, el combustible fimor ha disminuït moltíssim en comparació al que seria el tractament sense crema, i el combustible mor gruixut, tot i que és més elevat que abans de realitzar el tractament, com és obvi, perquè tenim més restes i tenim troncs
que s'han deixat allà, és inferior a, en el cas d'utilitzar cremes a l'hora d'eliminar les restes que no utilitzar-les. I el combustible viu, doncs, no, pràcticament no n'hi ha. Aquí, amb aquest gràfic ja fem una mica el resum de quin és l'impacte de tot plegat en el comportament del foc. Veiem que bueno, a la dreta de tot, amb el cercle vermell, pues que això seria el cas de no fer tractaments, allà les velocitats de propagació del foc que es puguin donar i l'energia alliberada, si dones un foc, pues són molt elevades, i després de fer tractaments, i sobretot amb cremes, amb tractament de cremes de les restes, doncs la velocitat de propagació del foc que es pugui donar allà i la calor alliberada és molt baixa. Jo no sé si vosaltres veieu bé la presentació, perquè jo veig que se m'han mogut algunes gràfiques. Jo espero que sí que ho estigueu veient bé vosaltres. En quant al comportament del foc i el tipus de foc que es pugui donar, doncs també hem vist, no?, que després d'aquests tractaments, doncs si es dona un foc, a aquest foc és molt difícil que sigui un foc de capçada passiu o actiu, el foc que es donés en qualsevol dels casos sigui un foc de superfície, tot i que en el cas de les aclarides d'alta intensitat que s'han generat moltes restes i que allà poder hi ha més biomassa al terra, doncs es podien donar incendis actius, però sempre quan tinguéssim condicions climàtiques molt extremes. Segons els simuladors ens surten doncs, condicions climàtiques de vents de més de 70 km per hora, que no és l'habitual. Una cosa també interessant que volia presentar-vos és, bueno, en relació amb aquesta experiència concreta, és que a cap de 2 anys de realitzar aquests tractaments, tant combinant amb cremes com no, doncs hem vist que en el cas d'eliminar les restes amb cremes s'ha produït la mortalitat d'uns 400 arbres per hectàrea, que això és volgut, vull dir, no, ja ens interessa que hi hagi alguns processos de mortalitat a fruit d'aquestes cremes, perquè aquesta mortalitat sobretot s'està produint amb els arbres dominats i com podeu veure aquí en diàmetres mitjans de 10 centímetres, i són arbres dominats, suprimits. Llavors, en els dos casos s'està produint una mortalitat que és propi d'aquesta dinàmica que esperem. I important, doncs, si algú pensa que això pot afectar el creixement, doncs no, com podem veure aquí amb el gràfic, en el cas de les aclarides de baixa intensitat, els creixements després de les aclarides continuen sent molt similar en el cas de les parcel·les control, des dels on s'ha fet tractaments, i en el cas de les zones on s'han fet aclarides d'alta intensitat, que evidentment la competència s'ha reduït més, doncs els creixements pràcticament s'han duplicat. I allà on s'han fet cremes prescrites, doncs és el mateix patró, o sigui, les cremes prescrites no han afectat en cap cas el bon creixement d'aquesta pinassa. Alguns dels resultats que estic comentant els podeu veure en aquesta publicació, si teniu interès. I ara passaria a explicar altres exemples, no?, que hem anat seguint. En el context del projecte de la Espinassa, que hem treballat amb l'àrea de distribució meridional, l'àrea de distribució de la Pinassa del Prepirineu, doncs hem també aplicat altres tractaments, que en aquest cas són tractaments de crema directes, sense haver fet tractaments mecànics previs, i ho hem comparat amb el que seria un tractament convencional d'una estassada i una aclarida baixa per a prevenció d'incendis. Aquí podem veure una mica un resum dels PB Sirien, els Prescribed Burning Plots, que són les zones on han fet els tractaments de crema directa, sense preparació prèvia, i després les M són on s'han fet els tractaments mecànics. Veiem que abans i després, tant de les cremes com de les cremes, la densitat és molt similar, vull dir, no es redueix pràcticament. En el cas dels tractaments mecànics es redueix alguna més la densitat, però no massa, perquè, com dèiem, són sobretot aclarides baixes. I en tots els tractaments es redueix poc l'àrea basal i s'obre poc les cobertures capçades, que era l'objectiu. En aquestes zones de la espinassa també hem fet més tractaments combinant eliminació de restes en crema i no, com el cas que us he ensenyat abans. I en tots els casos aquí us volia mostrar, no,
que tant els prescribed burning directes com els tractaments mecànics, convencionals, com aquests combinats, en tots els casos partien d'estructures molt, molt vulnerables a generar grans focs, o sigui, estructures A, que abans ho ha explicat la CIR què vol dir, i hem arribat en tots els casos a estructures C i algunes B, perquè a vegades no és fàcil o no és possible passar un tractament directament d'una estructura A molt vulnerable i generar focs de capçades a una estructura C poc vulnerable. Llavors, en alguns casos doncs, ens hem quedat entre B i C. Aquí hi ha un error perquè aquesta A4 hauria de ser una C. Aquí veiem algunes imatges abans i després dels tractaments, en el cas aquest dels tractaments mecànics, aquest seria el que retindríem abans del tractament, 10 mesos després, aquí tindríem alguns rodals també abans i després dels tractaments amb cremes prescrites directes fetes en el rodal, una imatge abans, una imatge al cap de 7 mesos i una imatge al cap de 20 mesos. Com podeu veure, al cap de 7 mesos encara queda molta fullaraca morta amb peu i queden els arbustos amb peu, però després, al cap de 20 mesos, doncs s'ha incorporat al sol. Aquí també podem veure una altra imatge amb cremes abans i després, al cap de 20 mesos, i també s'observa la foto, si podeu veure doncs, com després de 7 mesos encara hi ha vegetació esquelets, no? Te trobes els esquelets i trobes alguna vegetació en peu morta, però després ja al cap d'un any i mig aproximadament ja ho tenim tot doncs, al terra. En aquest cas també els combustibles de capçades, quan hem aplicat cremes directes i comparant-ho amb tractaments mecànics, doncs varien molt poquets perquè no, l'objectiu no era obrir capçades, i el que és l'alçada de les capçades mitjana, o sigui, respecte a abans dels tractaments, doncs sí que s'ha incrementat i s'ha incrementat de l'ordre d'això, no? D'un metre, alguna cosa així. Aquí he afegit els canvis en l'estructura en el cas d'aquestes altres experiències, combinant aclarides i eliminació de restes. I aquí també veiem que els canvis en les capçades han estat molt pocs, en el que és el combustible de capçades, però s'ha incrementat sobretot en el cas de combinar-ho amb eliminació de les restes amb cremes, s'ha aconseguit augmentar bastant de l'ordre de més del metro i mig la distància entre el combustible de superfície i l'alçada de les capçades, val? Que és un dels objectius, com dèiem, més importants. Aquí també veuríem com ha evolucionat el combustible de superfície. En tots els casos, l'alçada de la vegetació de superfície es redueix de més d'un metre a menys de mig metre, 40 centímetres. Es redueix el combustible total acumulat. I, en definitiva, que això és el que us volia ensenyar, quan analitzem tota aquesta informació dels models de combustible de capçades, de superfície, ho fiquem en els simuladors, en diferents condicions climàtiques, etc., doncs tenim aquests resultats, no? Que és el comportament del foc esperat, i agrupant-ho pels tipus de tractament, doncs veiem aquí en aquesta taula que en el cas de no fer tractaments, doncs si donés un foc en aquests rodals tindríem velocitat de propagació dels incendis d'entre 7 i 16 metres per minut, que és molt elevat, alçades de flama superiors a 6 metres, i una calor alliberada major a 35.000-40.000 kW/m². Amb els tractaments de cremes directes, sense preparació prèvia de la vegetació, i amb aquestes aclarides, baixes i amb estassades, doncs aconseguim reduir la velocitat de propagació dels incendis de 2,5 a 5,5 metres minut, les longituds de flama es redueixen a 2 metres, que ja és algo molt més assumible, no? A l'hora de l'extinció, i la calor alliberada també se redueix força. En el cas que fem aquestes aclarides més intenses i trossejant les restes i deixant les ben esteses a terra i demés, també la velocitat de propagació se redueix, aquest ordre de magnitud, 2,3, 4,6 metres segons, la longitud de flama també, i la calor alliberada és una mica més gran perquè hi ha també molta acumulació de biomassa, perquè també s'acumulen moltes restes. I en el cas de combinar aclarides amb eliminació de les restes en cremes, doncs aquest cas és clarament el que t'aporta unes condicions millors de cara a la prevenció d'incendis, perquè donat un foc, la propagació d'aquell foc seria molt baixa perquè hi ha molt poc combustible, les flames serien
molt, molt baixes també, de menys d'un metre, i la proliferada és bastant menor. Amb aquest gràfic expressem una mica també el mateix, no? Com les parcel·les control alliberen més calor, el foc, si és on allà, propaga més ràpid, i el cas de combinació de cremes amb aclarides, doncs donen les situacions més òptimes, que seria la part verda. Alguns d'aquests resultats que estem presentant, doncs els hem mostrat en forma de fitxes. Aquí, per exemple, veiem una fitxa per un cas concret, que sigui la crema que es va fer Llobera, que amb una extensió de 10 hectàrees, amb aquesta fitxa es presenten els objectius principals d'aquella crema, els específics, les característiques de la zona, les condicions de la crema, les característiques abans i després dels tractaments, del sotabosc, el comportament del foc, com s'ha produït, estimació del rendiment. Ho passo molt ràpid perquè anem una mica malament de temps, i bueno, simplement és que sapigueu que hi ha algunes fitxes d'algunes experiències concretes, les podeu trobar amb aquest manual de Life Pinassa i properament amb fitxes que estem fent per la PAC. I res, ja per acabar, comentar alguns resultats que tenim en quant a l'efecte de les cremes en la regeneració de la pinassa. Aquests resultats són molt incipients, però són prometedors, perquè el que hem seguit en algunes parcel·les, no en totes, ara a través de nous projectes esperem poder donar-li més continuïtat, i sobretot aquestes parcel·les que tenim, poder fer una estimació a mig termini, a 5 anys vista, què està passant, i poder els propers anys anar mesurant més coses. Però sí que us puc dir que en algunes experiències que hem fet, en les que hem fet tractament de les reses amb cremes, doncs ha aparegut moltes plàntules i molta regeneració de pinassa 2 anys després. En les que no vam fer cremes i solament s'ha fet tractament mecànic, no ha aparegut ni una plàntula. Tampoc era l'objectiu, regenerar la pinassa, no ho era, perquè estem fent un tractament de prevenció d'incendis i unes aclarides i estassades, però sí que ens ha sorprès allà on hem fet aclarides algo més intenses i hem obert, i hem fet les cremes després, ens han aparegut moltes plàntules de pinassa. Això hi havia alguns estudis que apuntaven que la pinassa està adaptada al foc i que regenera bé amb foc, i aquí estem veient pues, que sembla ser, no? Que tot apunta que va cap aquí. Amb aquest gràfic podem veure a la dreta pues, que precisament amb alguns transectes tenim de l'ordre de 100 plàntules per transecte, que això vol dir 100 plàntules per uns 10 metres quadrats, que és molt. I bé, també hem vist que a part de que amb les cremes eliminem el matollar, eliminem competència i, per tant, donem més espai a la regeneració, també hem vist que aquestes cremes estan ajudant doncs, amb aquells grups de regeneració ja una mica avançada de pinassa, doncs a dosificar la competència i a donar-nos una miqueta més d'espai, no? Com pot ser, com podeu veure amb aquestes imatges, aquí veiem les zones on s'han fet cremes i aquests grups de regeneració, doncs precisament la crema ha ajudat a donar-los més espai i a fer com una mica de selecció natural. A la dreta veieu una imatge on els pins són una mica sucarrats, però si fixeu bé tenen les puntes verdes, aquests pins prosperaran bé, i per tant també serveix la crema doncs, precisament per a fer una selecció, facilitar la selecció del regenerat de la pinassa. I bé, jo ja acabaria amb això, però abans sí que bueno, dic que tot això ha estat possible gràcies doncs, a quasi ja 20 anys de col·laboració amb bombers i estudiant no, l'efecte d'aquests focs, a projectes com l'Orgès, que ens ha permès conèixer millor sobre quines estructures de boscos són més resistents a pas del foc i com poder fer una silvicultura més cost eficient, el projecte CICIP for Bar, que ha presentat el Pere, que ens ajuda a veure els impactes d'aquestes cremes doncs, en molts àmbits de la vegetació, el projecte Light de Morgès, que és de bosc natiu, d'implementació de tractaments de prevenció d'incendis, la pinassa, de conservació de la pinassa amb l'ús del foc, i el CICIP for Res, evidentment a tots els propietaris forestals i propietaris que entenen que hi ha un foc bo i a part d'un foc dolent, i als equips de camp i molts col·laboradors que han treballat durant aquests anys. Doncs moltes gràcies per l'atenció i disculpeu si ens hem retrasat una mica segons l'horari previst.
Molt bé, doncs ara donarem pas a les preguntes. Si podeu activar tots els ponents la càmera i el micro. Sí? Molt bé. D'acord. Míriam? Sí. Pots activar la càmera? Ah. Vale, pues us vaig passar, us vaig traslladant les preguntes que han anat fent al xat. Us torno a animar, n'hi ha unes quantes, però tenim, allargarem una mica, encara tenim una mica de temps per fer alguna pregunta. Les preguntes només les veig jo i les vaig traslladant als ponents. La primera, un participant pregunta amb quina finestra d'humitats relatives mínimes treballeu a l'estiu en cremes de pi blanc. Aquesta per la Sier. Bueno, a veure, el valor d'humitat relativa, principalment, el fem servir o el tenim de referència per temes de seguretat. És a dir, per sota del 35% d'humitat relativa, la probabilitat de que tinguis focos secundaris fora de parcel·la. És a dir, has de garantir que el foc no es marxa de la parcel·la que tens instaurada, per això fas unes línies de defensa, i les línies de defensa posem, la reforcem amb una instal·lació d'aigua. Això s'està esperant que qualsevol foc que pugui moure's cap a la línia de defensa el puguis controlar amb l'aigua que tens allà. El problema que pots tenir amb els focos secundaris és que alguna guspira passi per sobre teu, no la veguis i t'encengui el foc fora de la parcel·la. I això és bastant probable que te pugui començar a passar amb atmosferes que estiguin per sota del 35% d'humitat relativa. Per tant, no és tant si és pel pi blanc com si és per la pinassa o com per qualsevol altre escenari. És a dir, cremes d'hivern al Pirineu, quan estàs cremant per sota del 30%, que és bastant habitual, en situacions d'estabilitat anticiclònica, tens atmosferes per sota del 20%, qualsevol entorxeig i una gelaga, un matollà, al tanto que te pot generar un problema. I és per això que el fem servir, no per un altre, no per paràmetres de qualsevol altre. Vale. La següent pregunta per la Míriam. Pregunta si les distàncies entre els estrats és igual en tots els tipus de bosc, pins, alzines, suros, rouredes, o només és aplicable a la pinassa. I el mateix participant també pregunta si a l'exemple 1 s'ha pogut constatar l'augment de fauna saproxílica, la que depèn d'alguna manera de la fusta morta. En quant a la primera pregunta, a les TV Foc, a les claus de vulnerabilitat al foc de capçada, allà definim unes distàncies per grups d'espècies. No m'he afinat per espècie perquè, a veure, això és molt complex i ho hem fet per grups d'espècies i, per exemple, per tot el grup de pinassa, pi roig, pi negre, doncs es parla normalment de 4-5 metres. Pel pi blanc, que té capçades més esclarissades i que no té tanta combustible de capçades, potser podríem ser una mica més permissius i reduir-ho a 4. Per les quercínies també estem al voltant d'aquests valors. Penseu que aquests són valors que s'han fet amb models experts arrel del seguiment, no?, d'incendis, de cremes, i precisament amb aquestes simulacions... Míriam, perdona, que em diuen que no s'ha escoltat bé la pregunta, l'ha eliminat, però bueno, la recordo, la torno a fer. Per una banda, era si la distància entre els estrats era igual per totes les espècies, que és el que ara estàs contestant, i l'altra pregunta preguntava sobre si havien mirat en un dels exemples que ha posat la Míriam, si s'havia mirat l'efecte sobre la fauna saproxílica, o sigui, els animals dependents de la fauna. De la primera pregunta que comentava és que a les TV Foc, que els podeu trobar publicades amb els models de gestió Orgès, allà definim les distàncies aproximades que hauríem de tenir entre diferents estrats perquè els boscos siguin menys vulnerables a generar focs de capçades i que per tot el grup de pins aproximadament parlem d'això, d'uns 4-5 metres, en el cas del pi blanc pot ser una miqueta menys, però són números aproximats i sí, són d'aquest ordre de magnitud. I en el cas de les quercínies també, al voltant dels 4 metres, 3 metres i mig, que això, doncs, a la que tinguéssim més informació podríem afinar una mica més, però com comentava, al final també depèn molt de les condicions, la topografia,
Llavors, aquestes alçades sembla que són les que hi ha més consens que hauríem d'anar a intentar doncs, mantenir com a mínim. Evidentment, jo crec que l'objectiu és aconseguir boscos amb més distància entre la superfície i la base descalçada dels arbres, aconseguir boscos amb arbres més elevats i millor, amb una autopoda natural més conformada. I en quant a la següent pregunta, de si hem mirat temes d'insectes, doncs precisament s'han fet algunes trampes i s'ha començat a mirar a fer algun seguiment amb el Jordi Camprodon, també amb el Pere. Tenim previst fer alguna cosa, probablement amb la tesi de l'Helena, però encara no tenim resultats, però sí que és algo que estem mirant. D'acord, la propera pregunta també per la Míriam diu quina durada tenen aquests resultats, és a dir, cada quan s'hauria de dur a terme aquestes actuacions? Bueno, això la Sierra abans també ho ha dit, no? Que ells que s'ha observat doncs, amb algunes cremes que s'han fet fa ja molts anys, que amb boscos de pinassa, doncs amb aquestes estructures, en el cas d'haver fet cremes bastant intenses, doncs que pots tenir una duralitat d'aquestes cremes de l'ordre de 7 anys aproximadament. Què passa? Que nosaltres, tots aquests estudis que estem fent, diguéssim, més minuciosos, amb dades de camp, doncs els vam començar a implementar fa 5 o 6 anys. Ara, precisament aquest any que ve, tornem a fer mesures després de 5 anys. Molts dels resultats que us hem presentat són a cap de 2, 3... Llavors, encara no tenim prou resultats per tots els casos, però sí que en general podríem parlar entre, jo diria, quan utilitzem cremes, uns 7 anys, la durabilitat dels tractaments. No sé si la Sir vol apuntar alguna cosa més. Sí, és a dir, depèn molt, ja ho ha comentat el Pere també, de l'obertura del llum que hi hagi. Amb estructures una mica obertes, això dura menys, estem en el Mediterrani, per tant, entra llum i hi ha la resposta. O fraccions que ha obert per sobre del 70% i 80%, també li costa molt de tornar a establir un estrat de superfície suficientment desenvolupat com per tenir estructures que siguin problemàtiques de cara a temps. Sí, el que ha comentat la Sierra de l'obertura i que entri llum, això és un factor molt, molt important que influencia. Clar, evidentment, el tipus de sotabosc, les espècies, bueno... D'acord, me comenten que se sent entresolapat algunes respostes. Us proposo que aneu tancant el micro i l'obriu quan parleu. Potser d'aquesta manera els participants ho senten millor. A veure, una altra pregunta que potser li passo al Pere. Pregunta un participant que com està la protecció del boix, si es pot cremar on hi ha boix. Bé, jo ho desconec, lo de si es pot cremar o no. Jo crec que el boix no està pas protegit i de moment. I, de fet, el boix era un problema de cara a... perquè té molta biomassa i acumula fins i tot la fullaraca que cau del pi i, per tant, era un problema de cara a un possible incendi. I llavors, bueno, la Sierra ho sap molt més bé que jo, però és molt combustible que hi havia el foc al sotabosc i, per tant, les cremes anaven una mica a intentar controlar això. Potser ara, amb l'arribada de la papallona aquesta del boix, és quan ja no ens caldrà fer aquestes cremes perquè no tindrem boixos al sotabosc i potser fins i tot llavors caldrà protegir-lo. Però fins a aquest moment no crec que hi hagi cap estat de protecció. D'acord. Sí, una mica... Perdona. En la línia de contesta el Pere, és a dir, el boix ja ben ocupa estacions que tradicionalment no cremen o tenen pocs anys en els que cremin a tope, que són ovades principalment de Catalunya Central i altres zones una mica més elevades cap al sud. El tema és que quan pateixen aquesta estació sequera, el boix és un gran propagador d'incendis. I precisament és quan aquestes ovades comencen a anar i participen en els focs, és quan tenim esdeveniments de grans incendis forestals. Això és l'habitual. A més, acumula molta de la fulla que cau de les capçades, en aquest cas, de pinassa, perquè sempre són dues espècies que se relacionen molt, i tota la fullaraca penjada, fullaraca seca, per dir-ho, la pinassa, que queda penjada del boix, això és una bomba els anys que la sequera és una mica marcada. Però estic amb ells, és a dir, com a espècie, a priori, no està protegida. El boix susempervirus, no. El boix grèvol és una altra cosa. Aquest sí. Una altra pregunta, potser l'adreçaria
A veure, el Pere o la Míriam, diu, s'ha fet alguna experiència de crema com a control biològic de la processionària? Fer coincidir la crema amb la baixada de la processionària febrer-març? No, nosaltres no hem fet res, però de fet una mica ara començarem amb la tesi de l'Helena, volem una mica estudiar això, no? Com les cremes poden ajudar al control de plagues i entre elles la processionària. Una mica les observacions que tenim de la Sier, no? És que ell pensa que allí on ha anat fent cremes, després ha vist que, bueno, això Sier ja ho explicaràs tu, però ho introdueixo jo. Ell pensa que allí on ha fet cremes hi ha menys bosses al cap d'uns anys. Llavors això ens ha portat a nosaltres a pensar que igual el fet de que hi hagi una crema fa que els arbres generin aquests compostos secundaris que fan que potser siguin menys apetibles, ja sigui per la papallona, que veurà que aquells arbres tenen una... Perquè la vegetació es comunica amb uns compostos volàtils, no? Llavors és possible que la... Bueno, se sap que la processionària, quan vola, la femella de la papallona de la processionària, quan vola, detecta on hi ha aquests compostos. I això pot fer que aquells arbres siguin menys apetibles per ficar els seus ous. O bé, també podria ser que el pi que on han fet una crema generi aquests compostos i que llavors les seues fulles estiguin enriquits amb compostos d'aquests terpènics que facin que siguin menys apetibles per l'arba de processionària, per al seu creixement. És a dir, que si hi ha allà una bossa, les larves aquelles creixin més malament que no pas si no depèn de la crema. Però això no sabem res, això... Hi ha alguns estudis, hi ha alguns indicis, però no sabem res. El fet de fer una crema en el moment que estan baixant, doncs és evident, si tu fas una crema quan estan caminant pel terra les larves, l'afectaràs, les mataràs. Però això, clar, això limita la crema en un període molt restringit de temps. I un cop les larves s'han enterrat, llavors segurament estaran ja a una fondària que deu ser a 2 o 3 centímetres de sòl mineral i allà segurament tampoc no els hi faràs. No els hi faràs mal si no hi ha molta intensitat de foc. Més o menys aquesta és la idea. D'aquí uns anys n'hi sabrem una mica més. Vull dir res més. Alguna pregunta més? Se la fem a la Rosa. Continuo jo fent preguntes que veig aquí que hi ha d'alguns assistents. Als Estats Units s'estan començant a fer proves de fer cremes amb drons. Teniu previst alguna prova aquí a Catalunya? Ho veieu viable? Creieu que augmentaria el rendiment? Aquesta pregunta va pels bombers, òbviament. A ver, a Estados Unidos la escala de hacer servir foc que tienen ellos como foc prescrit es una mica diferente a la nuestra. Es decir, los seus objetivos de crema son muy más amplios que nosotros. Probablemente buena parte de la población que estem aquí ahora es que estuvo escuchando esta charrada, si no iba una crema prescrita a, no sé, a lo oeste de Estados Unidos, seguramente os sembrará que esté un incendio forestal, porque no notaré una diferencia. El comportamiento de foc, las finestras que van a servir ellos, tenen poc a veure amb el que fem nosaltres. Bàsicament perquè els seus objectius en l'ús del foc són bastant diferents. Per això es poden permetre sistemes d'ignició, no en tot arreu, però en alguns llocs, basats en drons, que simplifiquen molt passar un torxero un darrere l'altre amb la torxeta. És a dir, és una manera d'encendre molt més ràpida. Fins i tot han arribat a... fan servir helicòpters amb una torxa penjant per fer les seves cremes. Això, en el seu paisatge i en algunes zones, segurament és assumible. Aquí, amb l'escala d'objectius que tenim i la configuració de propietats que tenim, de moment no podem anar cap a aquest tipus d'idea. No ho descarto, igual en algunes zones de difícil accés, no sé, cremes en el canyàs del delta, que dius, com entro aquí a posar foc, seria una cosa a pensar-se perquè és una manera ràpida i fàcil i còmoda, però... No a gran escala, no és un sistema que el vegi com per fer servir així a gran escala.
ara per ara, no sé, les coses poden canviar i evolucionar. Una altra pregunta, que és una pregunta per tots, és una pregunta bastant concluent, diu, ¿cuáles son los aspectos de mejora y de futuro del fuego de las quemas del, del...